Bona tarda. Comencem o inaugurem una nova edició de la Catosfera. De fet, ara fa exactament 10 anys, el 2008, en una època encara, diguéssim, poc enllaçada amb xarxes socials, un grup de blocaires, que era el que feia la gent llavors, escriure blogs, va decidir trobar-se i conèixer-se en persona a Granollers. És allò que avui en diem desvirtualitzar-se. Tot i que aquella trobada es va fer en el marc d'unes jornades que es deien Ciutat Digital, ja tenia el sobrenom de Catosfera. En aquests 10 anys han passat moltes coses, les tecnologies han canviat, les xarxes socials han vingut per quedar-se, i tot i que cada vegada hi ha menys blocaires, encara continuen havent-hi les ganes de quedar amb la gent d'internet i conèixer-se i fer coses plegats. Aquí estem una vegada més. Enguany hem parlat i parlarem de tot el que va implicat ara fa un any el procés de l'1 d'octubre, perquè a nivell comunicatiu, a nivell d'internet, han passat coses, s'han tancat webs, hi ha hagut censura, però no únicament, sinó que també parlarem d'altres temes que abasten la vida. Parlarem de música, parlarem de cuina, parlarem de feminisme, parlarem d'una mica de tot. Intentem, com cada any, fer una foto general de les coses que van passant a l'entorn de la comunicació, a l'entorn d'internet, i ho fem d'una manera desenfadada, a mode de tertúlia, on donem interacció amb la gent perquè pugui participar. Només vull donar les gràcies a tothom per venir. Ahir vam començar a fer el primer tast, aquest matí hem seguit i encara ens queda tot demà amb diferents taules. Gràcies a tots i gràcies, com sempre, a la ciutat de Girona, que fa aquesta aposta, diguéssim, per intentar ser una ciutat tecnològica mirant a Europa i creient una mica en el futur. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Sí? Em sent? Bé. Bona tarda, si no cridaré. Alcaldessa de Girona, director de Catosfera, directora general, amics i amigues, moltes gràcies per convidar-me avui en aquest acte, en una ciutat que em té encisat, alcaldessa. Sempre vindre a Girona em porta molt record de quan era jove i també la visitava, i la veritat és que és una ciutat que m'encandila. Però bé, jo us volia una miqueta dirigir unes paraules des de la Secretaria de Telecomunicacions, Societat Digital i Ciberseguretat per, diguéssim, fer una reflexió sobre el que avui, o aquesta 10a edició, sobre les qüestions que es parlaran i sobre la qüestió de l'1 d'octubre. En tot cas, és un plaer que un espai com la Catosfera, que és un punt de trobada de reflexió al voltant de tot el que és els sectors més dinàmics i emprenedors dintre del que és la internet catalana, doncs esdevingui un motor i un incentiu per reflexionar en aquest àmbit. Com deia, aquest any celebra la seva edició i, evidentment, voldria felicitar el seu director i els seus fundadors perquè, diguéssim, complir 10 anys és sempre una fita molt important i, en tot cas, contextualitzar l'any passat, ara el Joan ho recordava, fa un any, abans quan entràvem, l'actual conseller, en Jordi Puigneró, com a secretari, participava a la 9a Catosfera en un moment on s'estaven patint tota una sèrie de, diguéssim, d'actuacions per part de les institucions o els cossos de seguretat de l'Estat que, diguéssim, formaran part de la reflexió que en aquesta 10a Catosfera es farà. Com a trets rellevants, explicar-vos que tant els cossos de seguretat com l'estament judicial es va personar o s'ha personat 28 vegades en el Centre de Telecomunicacions de la Generalitat de Catalunya per intentar, diguéssim, intervenir tot el que són les infraestructures i els sistemes de la Generalitat de Catalunya, i també 10 cops també ha accedit
al Centre de Ciberseguretat de Catalunya per obtenir o buscar proves de la implicació o l'organització de l'1 d'octubre per part de la Generalitat de Catalunya. Per això ho deia abans, aquest any és d'una especial significació, ja que en la reflexió de la Catosfera s'analitzarà quin va ser o quins han estat els fets al voltant de l'1 d'octubre. I amb la perspectiva de tot un any de setge digital, un setge que l'Estat, diguéssim, va intensificar durant moltes setmanes i molts mesos en el període del 155, va ser molt més profund i amb una causa que ja veurem que no és senzilla de resoldre perquè en molts casos hi ha hagut afectacions en serveis públics. En aquest sentit, la secretaria a la qual represento, per intentar resoldre i donar una resposta a tota la intervenció desmesurada que l'Estat va engegar, hem volgut respondre-hi dintre del que és tota l'afectació que ha tingut a la part social, amb les persones, entitats que també van ser intervingudes. El que volem és enllestir per finals d'any, del 2019, una carta de drets i deures digitals que apoderi el ciutadà del nostre país en tot el que té a veure amb l'ús de les TIC i en el seu impacte. Finalment, el que sí que crec que és important que reconeguem i formarà part també de la reflexió és que gràcies a les TIC vam poder votar, tant el 9N vam poder votar com el 1 d'octubre vam poder votar. Gràcies a les TIC podem endegar una república digital. La llibertat en aquest terreny mai ha estat, no ha tingut, no se'ns ha regalat, l'haurem de lluitar, l'haurem de treballar i si actuem amb intel·ligència i amb unitat ho podrem aconseguir. Per tant, endavant, hem de seguir treballant i espero que sigui amb la complicitat de tothom que puguem tirar el país endavant. Gràcies. Molt bon vespre, benvolgut secretari de Telecomunicacions, etc. Perquè tenim a vegades els polítics uns títols molt llargs, però crec que amb aquest hi ha la directora general també, la tinent alcalde de l'Ajuntament de Girona, en aquest cas de promoció econòmica, perquè té molt de sentit també. Benvolgut Joan i tot el teu equip. Primer de tot, m'agradaria donar la benvinguda a tots vosaltres, especialment, ara quedaré una mica malament, especialment els que veniu de fora, no els de Girona també, però els que veniu de fora també, perquè suposa un esforç més important i perquè us agraïm que vulgueu aquí ajudar-nos a reflexionar, a pensar, a treballar, per al final treure'n conclusions de les quals tota la societat en el seu conjunt segur que en sortirem beneficiats, perquè efectivament, com deia el secretari quan comentava de la importància de les TICs, de les noves tecnologies, de l'internet, crec que per tots se'ns fa evident que estem parlant d'una estructura més d'estat. I per tant és important que en treballem i que ho treballem intensament i que la construïm i que siguin eines potents perquè ens donin musculatura en arribar en aquest objectiu final que anhelem tants catalans. Per tant, coincideixo amb tu que és una estructura d'estat imprescindible. Un altre record en l'avui conseller. Jo no sé els que éreu aquí a la darrera edició, que era la tercera que es feia a Girona, enguany és la quarta. Estem molt contents, Joan, que haguéssiu decidit, tu i tot el teu equip, venir, traslladar-vos a Girona, en aquest epicentre de moltes coses, però que també ens agradaria convertir-nos en un epicentre potent de les noves tecnologies, també. N'hem parlat abans amb el secretari, que tenim uns projectes potents que volem desenvolupar. Molt contents que em vinguéssiu aquí fa 4 anys, i l'any passat, el tercer, jo crec que molts de nosaltres encara estem emocionats de com es va dirigir amb nosaltres l'ara conseller Puigneró explicant tot el que havien viscut
aquell mes, de fet, el darrer mes, aquella repressió brutal, tecnològica, cap al nostre país i les nostres estructures. Jo crec que ens vam emocionar, no sé si algun de vosaltres hi éreu, que ell mateix explicava amb ràbia i amb els ulls humits, però de ràbia, però amb força, explicant tot el que havia arribat a passar. Ens va fer una exposició detallada i perquè comprenguéssim tots fins a quin punt arribaven les urpes de l'estat espanyol. També recordo, respecte a la catosfera, que de fet crec que ara la voluntat hi és tota de que sigueu aquí i de que cada any sigueu aquí i que cada any sigui més potent. Però jo crec que també si hi ha un culpable, a part de vosaltres, evidentment, de que sigueu aquí a Girona, aquest era el president Puigdemont, que sabeu que el món de les tecnologies per ell inexplicablement, perquè ve de les lletres, vull dir que no té res de científic ni de tecnològic, hauria de dir, però en canvi és un gran expert tecnològic i un defensor afèrrim de la tecnologia. Ell sí que es va emocionar quan va veure la possibilitat de poder fer possible que un esdeveniment o un fòrum com aquest pogués venir aquí a Girona, i es va sentir molt orgullós i molt content, i doncs ara també m'ha vingut al cap. Igual com d'orgullosa i de contenta estic jo també. Estic contenta i orgullosa d'acollir-vos, i enguany, veient el vostre programa, doncs no diré molt més perquè sempre tracteu temes interessantíssims, però enguany hi ha també temes molt interessants, i és que parlareu des de molts aspectes de llibertat i de drets humans i de drets col·lectius, i de fet quan es parla de tots aquests temes vol dir que s'està parlant de la por que possiblement alguns gestors públics hem pogut passar, de la por que alguns ciutadans, que molts ciutadans vam passar a l'1 d'octubre, i possiblement de la por que també alguns mitjans de comunicació o alguns comunicadors també puguin viure també per tota aquesta situació que estem vivint. Jo crec que això, aquests sentiments, aquestes vivències, ens han de servir a tots, que tots hem d'aprendre del que estem vivint, cadascú des de les nostres respectives responsabilitats o des dels nostres llocs o des dels nostres espais, per aprendre i poder analitzar exactament què ha passat i com han passat les coses. I no per res, sinó per fer-nos més forts, per trobar eines per evitar-les, perquè han vingut embestides i en tornaran a venir, en molts sentits. També puc parlar del dret de les dones, perquè també es parlarà de feminisme, etc. Jo ara potser m'estava referint més a un altre tema, però hi han hagut embestides i en tornaran a haver-n'hi. I és important que es produeixin trobades com aquestes en què es parli i es reflexioni amb sinceritat i que tots puguem expressar què és el que s'ha viscut i quines fórmules tenim per intentar, com a mínim, evitar en un futur que es produeixi com a mínim de la mateixa manera. Almenys aquesta hauria de ser la nostra obligació, perquè si es produeix d'una altra manera potser no ho podrem preveure, però que no es tornin a produir de la mateixa manera. I jo, per tant, us crido a que treballeu intensament en aquesta línia, a que ens ajudeu a trobar eines tots plegats perquè la llibertat, perquè els drets fonamentals, perquè aquesta comunicació de tot plegat es pugui fer de forma efectiva i que, no sé si mai més, potser d'aquí uns anys podrem dir mai més, ara encara no ho tinc clar, que com a mínim puguem suportar millor possibles embestides contra la llibertat i que finalment les puguem veure superades. En fi, us desitjo que treballeu molt i molt bé perquè els vostres èxits seran els de tota la societat en el seu conjunt. Moltes gràcies, i els que veniu de fora disfruteu Girona, que quan acabeu també tenim zones xules per poder-la gaudir una miqueta a la nostra ciutat. Gràcies.
Bé, hola a tothom. Hola a tothom. Realment, avui és un dia en què hem recordat molt aquell 20 d'octubre de l'any passat, que vam fer la Catosfera. Va ser un dia molt impactant, com deia l'alcaldessa de Girona, que realment aquell 20 d'octubre jo crec que ha marcat molt tot el que hem anat explicant als periodistes des d'aleshores. Els que vam cobrir l'1 d'octubre del 2017, des de primera hora del matí, ens vam adonar, jo per exemple, intentant veure què es parlava a la xarxa, que no hi havia informació a la xarxa. La gent que estava activa aquell dia estava anant per missatgeria instantània i per tant Twitter estava silenciós i no sabíem massa res. Aleshores l'esclat va ser amb la repressió de Sant Julià de Ramis, llavors ja va esclatar la xarxa i a partir d'aquell moment ja van començar a sortir fotografies, missatges i a partir d'aleshores aquell 1 d'octubre va ser un esclat a la xarxa. Però jo sempre destaco aquestes primeres hores, gent que havia dormit a les escoles a la matinada, que tothom estava... Ja veien la importància que tenia la xarxa, que no se sabés res, que no es pogués veure res, i aleshores va ser també un moment molt, com a periodista, d'interpretar aquell moment. Benvinguts a la Catosfera 2018, tenim moltes ganes de discutir, espero que vosaltres també, de parlar, de reflexionar i fer una anàlisi de com ha marcat aquell 1 d'octubre, l'abans i després del periodisme. Jo crec que cal posar ordre en aquest caos que són ara les xarxes i no només els periodistes ho podem fer, sinó també vosaltres que sou actius en aquestes xarxes. Avui tenim la sort de parlar-ne amb agents actius i a més ja veureu que cadascun des d'una perspectiva diferent. En part, per exemple, sabem què va passar, jo parlava del periodisme ciutadà, sabem què va passar aquell 1 d'octubre perquè hi havia molta gent que no era periodista que estava sent activa a les xarxes. De quina manera el periodisme pot entrar aquí a intervenir o no? És una de les coses de les quals podem parlar. També, clar, el tema dels bots, els trolls, els atacs, les fake news, periodistes que no poden cobrir actes de forma normalitzada, són algunes de les coses de les que ens hem trobat. I sobretot, vigilar cada paraula que es diu i intentar ser més periodistes que mai. Ha sortit la paraula por, l'alcaldessa l'ha dit, jo crec que és una de les paraules que sortiran. Hem d'intentar ser periodistes el més objectius possibles, ja sabem que això és impossible, però la veritat és que és una de les formes. A veure si d'avui surten moltes idees per posar ordre, ja dic, en aquest caos que ara són les xarxes, cada vegada la gent les domina més i sap més i això també té les coses positives i les coses negatives, és a dir, que es poden utilitzar per fer altres coses. Hi ha moltes informacions sense contrastar i la veritat és que ha arribat un moment que fins i tot en circulen tantes que ja s'obren els desmentiments. Intentes donar eines a la gent perquè pugui veure el que pot ser real i el que no, és molt difícil. No sé si els periodistes ho podem fer. Bé, m'agradaria que ja pugessin aquí els ponents d'avui. Parlant del llenguatge, l'Ariana Oltra ens podrà dir moltes de les coses. Ariana, quan vulguis. L'Ariana Oltra, periodista de TV3, segurament molt tuitaire, molt activa a Twitter, segurament ens podrà parlar molt d'aquest tema, que a partir... Passo, Sí, i tant, aquí. Hola, Mariola. Hola. Aquí? Sí, aquí. A sobre aquí? Doncs, Hola. Ariana, tu ens podies parlar bastant, això que jo parlava del llenguatge. No sé si és post 1 d'octubre o abans d'aquest 1 d'octubre ja havíeu de vigilar cada cosa com la dèieu. Tu com has viscut aquest moment, llenguatge? Jo crec que no enganyo ningú si dic que el tema del llenguatge pren més força que mai després de l'1 d'octubre i especialment després de l'empresonament dels líders independentistes, especialment per TV3. I crec que no se li escapa a ningú que TV3 també viu un moment complicat, com el periodisme en si, però també pel que representa com a televisió pública i perquè està en el focus de tothom. És així. Llavors això es complica especialment, i jo hi feia memòria amb alguns companys de la redacció, i em feien notar que realment quan es compliquen i molt les coses per TV3 és amb la convocatòria d'eleccions que fa el govern espanyol, quan Mariano Rajoy decideix que el 21 de desembre hi haurà les eleccions convocades des de Madrid a Catalunya, i en aquella campanya electoral Ciutadans i Partit Popular comencen a farcir de recursos tot el que es fa a TV3 i, per tant, recursos a la Junta Electoral Catalana, recursos que donen la raó a TV3
majoritàriament, i que són recorreguts a la vegada a la Junta Central a Madrid pels mateixos partits, per Ciutadans i Partit Popular. Aleshores, això el que fa és que, és evident, tensa aquest aspecte pel que fa a la redacció de TV3, perquè aleshores sí que et diuen què pots dir i què no, i en aquells moments, jo crec, des del meu punt de vista, és quan tot agafa un ressignificat. Malgrat que jo defenso que el periodisme es fa igual abans de l'1 d'octubre que després del 1 d'octubre. O sigui, el periodisme, el que és consultar les fonts, el que és preguntar, el que és explicar el que veus, ostres, jo el continuo fent abans igual que ara. Però sí que és veritat que en aquests moments tan tensos, dins d'una redacció, això es viu molts de nervis, no? Perquè has de començar a posar unes pautes diferents d'una cosa que no havies viscut abans, no? I això allà com es vivia, no? Sí, a més heu de pensar que la redacció de TV3 és una redacció bastant important, és una redacció molt potent, repeteixo, d'un mitjà públic, que té un llibre d'estil propi, que té una missió com tenen tots els mitjans, especialment públics, amb una voluntat de ser elements de cohesió social del seu territori, en aquest cas el territori dels Països Catalans per TV3. Això, vaja, està escrit, és fundacional de la nostra televisió. I això té un impacte directe, sí, és evident. No és fàcil, no hi ha consens tampoc a la redacció. Hi ha gent que creu que a TV3 tothom té la mateixa sensibilitat i no ho és. TV3 no deixa de ser un mirall del que passa en el país i no hi ha consens amb algunes coses, però s'intenta arribar a uns elements lingüístics consultats, i així em consta, amb lingüistes de la casa, amb el Col·legi d'Advocats, amb el Col·legi de Periodistes, i clar, llavors quan fas consultes a aquest nivell, tothom té la precaució, o sigui, tothom exigeix a TV3, és així, i no ho ha de deixar de fer mai ningú. És la televisió de tots, és la televisió pública d'aquest país. Però quan tu demanes a algú, ei, assessora'm, jo què legalment puc fer, què és el que deontològicament puc fer, com ho veus? Bueno, és difícil que la gent s'acabi mullant i et diguin, mira, això, perquè si ho fessin seria molt més fàcil per TV3 també. I tu que poses la cara, o sigui, d'una redacció, és diferent? Sí, és diferent, sí. Sí, és diferent perquè al final, perquè hi ha una identificació, perquè encara que la gent sàpiga que una persona presenta o dirigeix un programa, un telenotícies, és igual el que sigui, i tothom sap que darrere hi ha un equip, com passa a totes les feines, la gent acaba identificant el missatge amb tu. I a la televisió això és particularment punyent perquè, clar, tot acaba sobre tu. A més, les preguntes et fan a tu. I molts cops tu no tens l'última... Vaja, no, en el meu cas, evidentment que no. Hi ha un director d'informatius, un director de TV3, hi ha un consell professional de TV3 on es decideixen moltes coses, hi ha consells de redacció on es debat molt. I a més també, tu abans has dit una frase que a mi m'ha agradat molt, o sigui, el que sí que ens posa l'1 d'octubre davant és la necessitat de ser més periodistes que mai. I això significa ser rigorosos fins a extrems insospitats, especialment als mitjans públics, i tu també hi treballes, Mariola, i ho saps. Els mitjans públics estan sotmesos a pressió política sempre, abans de l'1 d'octubre, molt abans de l'1 d'octubre, després de l'1 d'octubre, i jo crec que serà sempre així. El que hem de ser molt honestos els periodistes que treballem, perquè al final la tele la fem persones, aquesta frase li va dir la companya Lídia Heredia a l'Albert Rivera, no? Jo crec que a un periodista el pitjor que se li pot dir és que és deshonest amb la seva feina i deshonest amb la veritat. I per tant tots lluitem perquè en la nostra petita parcel·la això sigui correspost. Nosaltres, jo opino, jo voto, és evident, jo soc ciutadana, només faltaria, però a mi se m'ha de pressuposar que soc professional i per tant que a mi ja no m'agrada parlar de subjectivitats i objectivitats, m'agrada parlar d'independència en el sentit literal de la paraula, del que són les meves opinions i la meva professionalitat. Els que som periodistes t'estem entenent molt bé, però els ciutadans ho entenen? A tu t'han passat coses pel carrer? No, jo haig de dir que a mi no, perquè la gent és molt respectuosa, potser et fan algun comentari, però no, tampoc no em passava abans. Sé potser que algun company sí, però no.
També suposo que depèn d'on et mous, és evident, eh? No? Me n'alegro. Bé, el Jordi Borràs, que estava fent fotos i ara ja no en farà més durant una estona. Home, si vols agafar la càmera... Home, no, Fotoperiodista. no me la deixa, no me la deixa. Jo també et reivindico com a il·lustrador, que les il·lustracions de Jordi Borràs tenen nivell. Bé, Jordi Borràs, fotoperiodista i il·lustrador. Bé, Jordi, clar, tu ets exemple de persona que ha rebut atacs, intentant posar de manifest actituds poc democràtiques, promocionant i fent bolos d'un llibre. Clar, tu ets molt de xarxes, però tu has dit, perquè quedi això constància, vaig a fer un llibre. I vaig a posar les meves fotos en un llibre físic. I portes 1 any i mig fent bolos amb el teu llibre. Per què has volgut sortir de la xarxa en aquest cas? Bé, de fet, el fet de fer llibres no és el primer, és el 5è llibre que faig i fer llibres a mi em permet mostrar allò que vull explicar de la manera que jo vull explicar. És a dir, jo soc fotoperiodista, freelance, treballo en diferents mitjans, però al cap i a la fi estic subjecte a l'actualitat que dicten aquests mitjans o que dicta la pròpia actualitat. El fet de fer els meus propis projectes em permeten marcar jo el que vull explicar. En aquest cas, vam fer Diana parlant en un llibre sobre la tardor catalana i, per tant, molta gent s'hi va sentir reflectit. Jo abans parlava d'aquest periodisme ciutadà, entre cometes, sobretot a l'1 d'octubre, que van començar a aflorar imatges, vídeos, que tots els periodistes intentàvem contrastar. Tu, que ets professional, aquí al mig, tu què has de fer? Clar, no dic que sigui competència, però és veritat que ara hi ha molta més gent que està fent fotos, no? Llavors, tu de quina manera treballes això? Mira, el dia 1 jo crec que va ser un dia paradoxal, perquè la majoria d'imatges icòniques de l'1 d'octubre, per primer cop no les fan fotoperiodistes, les fa gent que estava al carrer. Al cap i a la fi era impossible pels professionals poder estar allà on passarien les coses, era molt difícil preveure-ho, ho podies intuir. Tots vam anar a col·legis on eren zones calentes, però aquella imatge de Sant Iscle de Vallalta, amb els guàrdies civils i la gent jugant al dominó, el vídeo aquell de l'escala, tot allò ho va fer la gent amb els seus propis telèfons. Però clar, això és un dia. El que jo crec que hem de fer entendre als mitjans és que el fotoperiodisme té un valor, i no només té un valor a nivell qualitatiu, sinó que té un valor també d'acte notarial. Tu una foto que reps a la redacció i que no saps on ha sortit, no saps on ha sortit. Et poden dir, ve d'aquí, però és que la que fa el teu fotògraf la fa aquella persona, saps qui és, saps com treballa, saps que hi pots confiar. I de fet, han vingut molts equívocs per fotos que la gent no saben d'on surt. Jo hi he caigut, tots hi han caigut, no? Tu fas una mica aquesta feina a les xarxes, no?, de vegades, d'alertar, quan veus alguna cosa que no està prou contrastada o que s'està dient alguna cosa, sí que... Bé, és una cosa que jo crec que ho hem de fer tot, ens hem de cuidar tots. L'altre dia, per exemple, va sortir la polèmica, el que passa que hi vaig entrar tard i ja no hi vaig... La polèmica de la manifestació del 12 d'octubre sobre si unes fotos al Passeig de Gràcia estaven manipulades o no. No estaven manipulades. Si jo hagués estat al llapis, que és on es va fer aquella foto, amb un teleobjectiu de 400 mil·límetres, hagués fet exactament la mateixa foto. Que era un efecte òptic, no? Que l'Emilio Morenati, bé, quan dispares amb teleobjectiu, aplana els plans. I semblava que els semàfors estessin un darrere l'altre. Sí, però és una qüestió òptica, no? Doncs s'ha de dir, escolta, no, les coses són així, no? Aquesta foto no correspon a aquest dia, aquesta foto tal, no? És a dir, perquè al cap i a la fi tots hi podem caure, no? Les xarxes són un còctel fantàstic per caure amb aquestes trampes. Va superràpid tot, no? Llavors, perquè això es va començar a dir, no, és un muntatge al cap de bastanta estona que això ja anava circulant, no? Però és que, a més, l'any passat hi va haver exactament la mateixa polèmica. Exactament la mateixa, amb els mateixos fotògrafs que estaven al mateix punt fent les mateixes fotos. I segurament hi hagués hagut una manifestació en sentit contrari i hagués passat el mateix. Això vol dir que també les xarxes acostumen a canalitzar allò que molta gent vol sentir. I això és perillós. Bé, la Neus Tomàs també avui és aquí, és subdirectora de eldiario.es. També volem parlar amb ella. A banda d'exercir la seva feina, també és present a moltes tertúlies. I amb ella, amb la Neus, mentre va venir, m'agradaria preguntar-li diverses coses. No sé si hi ha algun canvi, si la Neus ha notat un molt canvi des d'aquella... Avui estem parlant molt del periodisme a les xarxes
post-1 d'octubre. No sé si tu, Neus, hola, no sé si has notat molt de canvi i si has pogut exercir tu la teva feina sense topalls. Jo estic bastant d'acord amb tot el que s'ha dit fins ara i quan l'Ariadna parlava d'abans de l'1 d'octubre o després de l'1 d'octubre, jo entenc el periodisme com un ofici. Per tant, no et vull esmenar el concepte, però jo no crec que hi hagi un periodisme de carrer o un periodisme ciutadà. Els ciutadans ens poden ajudar a fer la nostra feina, però el periodisme com a tal és un ofici, ningú surt ensenyat de la facultat i aprens a base d'anys i a vegades d'errors. Jo crec que per entendre el periodisme després de l'1 d'octubre el que hem d'entendre és alguns errors que potser es van cometre abans de l'1 d'octubre. Ara vaig a dir una cosa que pot ser una mica políticament incorrecta, però a vegades abans de l'1 d'octubre, com a col·lectiu, com a ofici, tot i que a mi no m'agrada defensar el col·lectiu com a tal, perquè crec que Jordi Borràs i Eduardo Inda no tenen res a veure i per tant no defensaré el col·lectiu com a tal, però vam cometre alguns errors. Jo crec que aquí, a Catalunya, a vegades no es va preguntar prou o ens vam conformar amb respostes que sabíem que no eren suficients i en canvi a Madrid segurament el que es va fer és parlar massa sense conèixer el que passava aquí. Llavors, això és un error que va passar abans de l'1 d'octubre i que després de l'1 d'octubre jo crec que hi ha hagut un propòsit d'esmena segurament més aquí que allà. Jo estic entre Barcelona i Madrid cada setmana i per tant diguéssim que veig una mica el que passa allà i una mica el que passa aquí i això no és que et doni una visió diferent però et pot donar una visió més completa. Llavors a mi em sembla, i acabo, a mi m'agrada citar moltes vegades un article que va fer el David Miró al diari Ara, el sotsdirector del diari Ara, que parlava de l'espiral del silenci. Doncs jo crec que aquí alguns periodistes o opinadors o mitjans com a tal, a mi no m'agrada tampoc parlar només de capçaleres, però van entendre com una missió personal gairebé portar Catalunya a Ítaca i a Madrid, com deia el Vieito Rubido, el director de l'ABC, van posar per sobre de la veritat la unitat d'Espanya, això ho ha dit ell, no descobreixo res. I això va fer que la feina no es fes prou bé i per tant el que hem de reivindicar és intentar fer. Jo tampoc no crec que és certament amb això de l'objectivitat, jo crec en l'honestedat. I llavors tu pots intentar fer la teva feina de manera honesta i pot ser que al Jordi un dia hi hagi una foto que cregui que és bona i li colin per dolenta i a mi una font em falti a la veritat i publiqui una cosa que no és, però no, com dirien en castellà, no a sabiendas. Jo crec que això a vegades ha passat aquí i allà. En l'intent de fer de periodista moltes vegades et posen sense voler en un bàndol, no? Tu t'ha passat, Neus? A mi es queixen d'equidistant. Saps? Vull dir, vaig a la manifestació dels Jordis i hi ha unes senyores que em diuen vine aquí, que has d'estar aquí amb nosaltres. No, que estic treballant, no? I llavors vaig a Madrid i em diuen es que claro, es que tú ya sabemos que tú estás ahí con los independentistas y tal. Em molesta relativament poc per no dir gens. Jo et posaré un exemple. Jo a vegades he intentat amb el tema català aplicar gairebé, en la mesura del possible, una mirada gairebé de corresponsal estranger. O sigui, agafar la distància suficient i, per tant, jo el que faig és, el meu mitjà, intentem buscar notícies, com tots, però sense apriorismes. I això vol dir que en una mateixa setmana, un dia podem publicar les imatges dels piolines, dels policies del dia 1 d'octubre i el dia següent publiquem els informes que el govern va amagar sobre les conseqüències econòmiques que podia tenir la independència. I per tant jo crec que això és una mica el que, en la mesura del possible, crec que ens dona credibilitat com a mitjà. És a dir, jo el que no faré, si tinc una informació i és bona, no publicar-la o manipular-la o donar només una part perquè ideològicament em pugui interessar més, perquè crec que no és honest amb el mitjà i no és honest amb els nostres lectors. I jo crec que això, bueno, jo no vull ser exemple de res, el diari, això també ens ho permet una certa, la llibertat econòmica que tenim. No tenim subvencions, no tenim deutes i això ens permet publicar el que ens sembla. No sé si ha arribat el Quico Sallés. Sí, que ha arribat. Ah, sí? Doncs que vingui. Quico Sallés, del món.cat,
diríem que des del periodisme digital que fas, Què tal? i sense restriccions de cap mena, i viralitzant vídeos, perquè clar, vídeos d'impacte, perquè jo volia preguntar-te, Quico, clar, destaca un vídeo aquesta setmana, que el vull posar com a exemple, jo sé que tu el vas tuitejar, no sé si tu el vas gravar, però el vas viralitzar tu. El Joan que va a Lledoners a dir bona nit amb un megàfon, els presos, diu bona nit Oriol Junqueras i se sent l'Oriol Junqueras dient bona nit. Per tu això és fer periodisme? No em vaig fer notícia, Vaig fer tuit. Però vas fer el vídeo, no? Vas tuitejar el vídeo. Sí. És a dir, el tuit sí que em va semblar interessant, més que res. Primer, abans de tot, disculpeu el retard, el meu cotxe avui era un fotomaton, tots els radars em deuen haver pillat. No s'ha notat. I com que he arribat tard, ja avanço que estic absolutament d'acord en tot el que hagin dit. No fos cas. De fet, no vaig fer noti, precisament perquè vaig considerar, jo distingeixo molt, a vegades et diuen no, el Twitter i tal, perquè això no és... Fas un tuit i immediatament hi ha els savitasses de turno que et replica això és periodisme? No. És un tuit. I això jo crec que aquesta perspectiva l'hem de tenir sense ànim de donar cap tipus de lliçó ni res. Per tant, hi ha vegades que faig coses amb Twitter, però que en canvi no esdevenen ni acabo fent una notícia. Un cas va ser aquest, el del... D'altra banda, que d'aquest vídeo se n'han fet moltes notícies. Sí. El que passa que, aviam, més que és una notícia groga, si tu vols, en el sentit que, a més, estava com una mica preparat, tot s'ha de dir. Preparat, en el sentit que els presos polítics, per poder sentir bé quan hi ha les trobades a Lledoners, etc., que és quan para la marinada, aprofiten l'hora que pugen i canvien de mòdul i passen per una escala, d'acord, que des d'allà sí que hi ha una reverberació perfecta. I van pensar que sigui l'Oriol que aviam si diu bona nit i el poden gravar fort, allò que diran, perquè és el que té més veu. Aquesta és l'única, però no s'imaginava ningú que amb un mòbil allò es podria caçar i a més se sentia bé, però clar, com que la gent que va de groc a les trobades de Lledoners fa tanta bondat i creuen tant amb Norman Corre que els diuen silenci, allà no se sent res, doncs evidentment es van poder gravar, ja està, bàsicament això. És un dels exemples. Tu, Quico, t'has autocensurat molt? Hosti, sempre m'autocensuro. Porto 3 matrimonis ja. Però... És a dir, l'autocensura és una qüestió contínua, més que res perquè la nostra feina implica aquesta mena d'autocensura. En el sentit d'autocensura més aviat blanca, no m'he tallat mai un pèl a l'hora d'explicar una notícia. O bé, menteixo una mica. De fet, és una mica la conseqüència de l'1 d'octubre, i la Neus ara ho apuntava. Jo crec que l'1 d'octubre ha enguarrat una mica l'ofici. A vegades no hem sabut distingir bé la línia vermella entre el que és l'activisme i el que és el periodisme. A vegades hem confós una mica el desig que tu ideològicament havies defensat des d'una postura determinada i a vegades això també s'ha d'entendre i contextualitzar, però també explicar-ho. I si em permets, jo recordo quan anava a la facultat. Jo treballava en un taller de caldereria i me'n recordo a Badalona, al passatge Doblà número 10, i tot el dia teníem posada Radio Teletaxi o Cadena Dial. O sigui, les eleccions eren aquestes. I el fet de ser indepe vestit de blau marí era una cosa molt rara. I vaig pensar, bueno, en aquest entorn, poder ser indepe, m'entens? Jo no me n'he guanyat mai, tot i que a vegades m'he trobat amb alguna tertúlia que sobretot algun contertulià el primer que fa és preguntar en públic si ets indepe, com si això... És com si et pregunten, no sé, si t'agraden els canalons, no sé, i això t'inhabilita per una determinada posició. Trobo que és molt neutre i molt honest poder dir la teva opció política determinada. I recordo que en aquell entorn era un friqui. Però quan vaig anar a la universitat, era un friqui igual. És a dir, abans ser indepe era ser un friqui. Jo hagués anat a la facultat de dret vestit de Darth Vader i hagués lligat. El fet de ser indepe, no. Això què implica? Que amb el pas dels anys, quan tens 45 anys, 46 anys o 44 anys, el fet que hi hagi una opció política que tu has batallat durant molt temps ideològicament pugui ser una realitat, això jo crec que et contamina molt a l'hora d'explicar les coses. I de fet jo crec que això ens ha perjudicat. Jo personalment he d'admetre que en algun cas que dius això, que tu veies que estaves explicant coses que dius, això vols dir que això
no m'estàs donant aquí bou per bèstia grossa, garça per perdiu, és que ho tenia tot ja, cat per llebre, el que vulguis. Però en canvi deies, bueno, o potser a vegades aquell xantatge emocional de dir és que tu te n'enteraves, veies una reunió, alguna cosa, paraves l'orella, etcètera, te n'enteraves, trucaves per contrastar i tal, i arribava el moment, sobretot molt a prop de l'1 d'octubre, de dir és que si treus això, depèn com ho treguis, pot haver-hi gent que se'n vagi a la presó. Saps? I llavors sí que aquí que practiques una mena d'autocensura i expliques les coses de tal manera que es puguin interpretar, t'acabes autocensurant. I ja està, bàsicament per això, perquè fins i tot influeix un cert xantatge no ideològic, sinó fins i tot jo diria que emocional. Ara m'agradaria que ja poguéssiu interactuar tots, si algú no està d'acord amb el que diu algú altre, doncs que flueixi tot, i també després vosaltres també podreu preguntar el que vulgueu, perquè clar, moltes coses nosaltres ja, els que som periodistes ja sabem una mica com va, però això potser a través de la xarxa, catosfera.cat, ens està veient gent que no exerceix el periodisme, no? Tu, Oriana, també, el tema de l'autocensura i el tema de la por, tu això ho has viscut també? Jo coincideix que durant l'1 d'octubre no estava treballant, jo havia parit el meu segon fill a l'agost i per tant ho vaig veure tot com a periodista, vivint-ho com a periodista, però amb una baixa maternal, i tot i que jo he seguit tota la informació, no estava explicant, o sigui, escrivint i explicant el que passava. Quan sentia en Quico parlar, a mi tot això em porta a pensar que el que li ha pogut passar amb ell té molta relació amb el que políticament ha passat en aquest país. O sigui, que el procés ha agafat una passió, una quantitat d'emoció volcada a la política que ha fet que tot el que està al voltant s'ha contaminat d'això, possiblement. Perquè aquesta emoció, aquesta passió, el 9 d'octubre, no sé si la vas viure. No. No, en absolut. O sigui, el moment polític també ha fet, però és que la política també s'ha tornat molt emocional per tot el que ha passat. No, inclús jo ho acotaria molt, el que és als voltants de l'1 d'octubre, just, després ja no, Tu i jo vam coincidir a la manifestació del 3 d'octubre i vam estar enraonant, que feia molta temps que no ens veiem, i és a dir, és la tensió, jo treballava per un diari, que era La Vanguardia, que en certa manera també hi havia molta tensió interna. De fet, ja no hi treballo, però vull dir que és entén-me què vull dir. Però és per això. Mana'm? No, vull dir... He fet una conya, Ja. No, Déu-vos en guard, senyor Conde. Reclamat. És allò que... És a dir, clar, que fins i tot les capçaleres més tradicionals d'aquest país patien molt. És a dir, tu veies que a vegades havies d'anar amb el fren oposat a l'hora d'explicar les coses i veies que hi havia companys que utilitzaven els adjectius amb una alegria que, vaja, pràcticament cada vegada que parlaven d'un consell o d'un president el tractaven de delinqüent, no? Només li passava posar presunto. Ja és que ni ho posaven ni presunto. I això sí que obligava... Però sobretot als entorns de l'1 d'octubre. I l'1 d'octubre és clamorós. És clamorós perquè estan pagant el teu fill, estan pagant el teu avi, estan pagant el teu metge, el teu mecànic, el teu pallasso, el teu amic, i llavors sí que a l'hora d'explicar ho dius, el lloro, jo estic amb aquests, però és que els altres m'explico, no? I això sí que contamina per nassos. I ara és un moment de què? O sigui, de destensió, de desengany, que s'ha desinflat, que ens hem tots contaminat d'una mena de pessimisme, no sé. Quin seria el moment d'ara a les xarxes? Perquè jo la veig com molt caòtica, la xarxa actual, no? De dir, els bots, els trolls, els haters, moltes informacions no contrastades. Potser és el moment de començar, no anar tant al trending topic i començar a no ser el primer a dir les coses, sinó a dir-les millor, no sé. Però és que això també havia de ser abans. És a dir, jo és veritat que separaria el que és el dia 1 d'octubre, que va ser un sotrac emocional per moltíssima gent, perquè tothom coneixia, o algú que estava en una escola o que havia dormit allà, o la mare d'algun company que va rebre, o fins i tot allò, encara que no tinguessis ningú, saps que havies passat per aquell poble i reconeixies. Per tant, jo separaria l'1 d'octubre amb la feina que vam fer abans i la que estem fent ara. Jo crec que ara que tots hem agafat una major distància. Tot i així, cada dia tenim exemples. Jo ara venint he vist, El Mundo feia un titular, cito El Mundo perquè és aquesta tarda, que deia el gobierno no condena la reunión de Iglesias y Junqueras. I jo he fet un tuit dient no condena? És terrorismo o un delito? Què vol dir no condena? Vull dir, els verbs que utilitzem són molt importants i a mi jo normalment no
intento no polemitzar amb altres mitjans, perquè entenc que tothom té la seva línia ideològica i tal, però clar, el llenguatge és molt important, per tant, és que no hi ha... Tu pots discrepar d'aquesta reunió, pots pensar que l'Iglésia s'equivoca, pots pensar que el Junqueras... No? Que el Mundo deu pensar que li està bé que estigui a la presó, però d'aquí a dir no condena, és que no hi ha un motiu per condenar aquesta reunió. Llavors, es continuen fent titulars tendenciosos allà i segurament algun dia també més d'un aquí, però crec, diria, que actuem amb més honestedat ara, potser, que fa un any, com a gremi, segurament. I després, jo amb el tema de les xarxes, això dels trolls, no trolls, els trolls hi eren abans i continuaran sent. I ja està, i per tant jo crec que se'ls ha de fer un cas relatiu. I després, la gent que està a les xarxes ha de decidir que si hi ha una informació que l'assigna el Quico Sallés, pot tenir per segur que ha parlat amb les fonts que cita, que és una feina treballada i que és veritat. I que si és un senyor que no coneix de res, que està amagat a la xarxa sota un pseudònim i que posa dades que no estan contrastades ni apareixen enlloc, doncs que les posi en quarantena. Però això ja cadascú ha de saber, quan entra a la xarxa, quin ús en fa. Jo crec que hem comès, no sé fins a quin punt els periodistes i els mitjans tenim part de culpa amb això, però crec que hem transformat o hem fet creure a molta gent que Twitter és un mitjà i que Twitter és periodisme. A Twitter hi ha mitjans, hi ha periodistes, vull dir, perquè tu ho has dit molt clar, tu fas tuits amb notícies teves, fas tuits teus, vull dir que això també, al límit, jo crec que també està en un moment de definició de què és el que passa, i en els mitjans això els interessa molt. És un tema també de debat molt interessant, que tu com a periodista estàs en un lloc perquè t'ha enviat el teu mitjà, però tu fas tuits personals i després fas la notícia. Què et dones, com divideixes aquesta informació, com la compartimentes, què és el que expliques? Això ara mateix en les redaccions, i especialment en les redaccions dels mitjans públics, és un problema, és un merder, perquè és molt difícil controlar això. I el New York Times ha decidit dràsticament que, doncs no ho sé, potser sí que aquest és el model, però no n'estic segura. Però el que sí que crec és que hem convertit entre tots Twitter com a mitjà i no és veritat. Twitter és una eina. Exacte. És una eina. Sí, un canal. Llavors això és molt complicat ara, jo crec, de revertir en una part de la població que, a més, jo personalment crec que no tenen una base com a oients, lectors i espectadors de periodisme com fa potser 25 anys. O sigui, és una altra manera de consumir informació, però crec que això dificulta una mica més, el fet de ser crític, penso. Sí, s'ha de ser molt conscient i jo crec que els mitjans això també ho han... Ja s'explica, però potser no en són prou conscients. Allò que parlàvem aquest matí, Twitter crea bombolles on la gent interactua amb gent que acostuma a pensar com ella. Llavors això et fa perdre la percepció de la realitat. És el que es diu sempre. A Twitter les eleccions les guanya totes la CUP. I Alberto Garzón seria president, no? Alberto Garzón seria president, no? Però és a dir, has de ser conscient que Twitter, primer, és un canal, és una eina, no és un mitjà, i després, que és el lloc fantàstic on cultivar-hi el bacteri de la fake news, perquè realment és molt complicat tirar de contrast amb Twitter. I jo crec que n'hem après tots, al cap dels anys, allò que dèiem, no es tuiteja igual ara que fa 10 anys. Però, tot i així, encara costa molt percebre la realitat de fora de la xarxa. Sí, però és una eina molt potent, perquè ara que parlaves dels de fa anys, jo recordo molt el tema de Ciutadans, que ells des d'un primer moment han dominat Twitter, bé o malament, però han dominat Twitter. Han dominat comparat amb altres partits, però... I han dominat també abans altres discursos com l'audiovisual. Perquè jo me'n recordo quan Twitter no tenia la implantació que té ara i l'Albert Rivera, diguéssim, estava al Parlament aquí, l'època que coincidíem a matins de TV3, ell dominava, però perquè ell domina l'oratòria i per tant, qualsevol mitjà... Però ho dic a l'aspecte que quan va sortir Ciutadans, molts periodistes, no havien controlat que allò estava a punt de sortir. I ho van maquinar tot a través de les xarxes. Bé, van utilitzar les xarxes. Jo crec que el que té molt bo Ciutadans és un equip de màrqueting molt potent. Llavors tenen un producte que a través del màrqueting
doncs ha aconseguit expandir-se. Això jo crec que és evident, no? Però Les el xarxes primer màrqueting són va un ser canal. el cartell El cartell d'Albert de Rivera Despullat. presentant-se com a alcalde de Barcelona. Jo diria que això era el 2006, pot ser? 2006. Però jo estava en un mitjà local de Barcelona, local, i me'n recordo, vaja... I quan eren 3 només, Exacte. feien una feinada al Parlament, Sí. allò ingente, i te'n recordes que van acabar tots van acabar barallats? tots Tots separats. barallats. I l'Albert Rivera va veure claríssimament que de cara al seu target li interessava no només 13TV, que ja ho tenia, sinó anar-se'n a la Sexta. I es va plantar allà un dia i va dir, escolta, jo vull estar aquí. I com que és un gran orador, doncs de seguida va entendre que tenia aquesta plataforma. Per tant, jo crec que no és només un tema de xarxes, ells van entendre perfectament el tema audiovisual i Albert Rivera tenia una cosa, o sigui, ara perquè ja és molt tard, però mai deia que no a una entrevista, encara que fos un minut de ràdio petita, sempre deia. I a més també tenia la seva connexió, disculpa, no oblidem, o sigui, les xarxes no ho fan tot. Les xarxes, vull dir, les xarxes socials, vull dir que les xarxes personals també, i jo me'n recordo especialment del moment en què ell s'ho despegue en Madrid, els contactes a Madrid amb el Club Siglo XXI i com el mouen. Llavors, a veure, vull dir que... I això, no? Vull dir, no és el periodisme de Twitter. Aconsegueix una cosa a Madrid, i és que capçaleres de dreta i capçaleres d'esquerra el vegin com el Mirlo Blanco, i això ajuda molt. Per tant, jo crec que Albert Rivera no és un fenomen de xarxes. Albert Rivera pot haver aprofitat les xarxes ben utilitzades, però no és un fenomen de xarxes. Ara parlaves dels Qui pot continguts ser un fenomen de audiovisuals. xarxes, no? És el primer diputat youtuber que va ser de Catalunya, Albano Dante. Albano Dante sí que es forja a les xarxes amb el Cafè amb Llet, amb el seu canal de YouTube, amb la Marta Sibina. Feia programes per Jo crec que ell sí que és un... Al principi, jo crec que Twitter és un bar de borratxos, Sí, ho és. I hem de treballar La amb aquesta barra, perspectiva. no és ni el bar, és la barra. És la barra. És la barra. És extraordinari. I a més, tots qui més qui menys hem fet de cambrers alguna vegada a la nostra vida, i és fantàstic perquè és el lloc on trobes més informació, és el lloc on trobes gent més interessant, i quan la gent està borratxa i trista, a part de ser uns plastes, però t'expliquen coses interessantíssimes. Diuen les veritats, no? Sí, i de tot tipus. I clar, a Twitter passa això, i a més de Twitter pots interactuar. Jo ho trobo una eina fabulosa. O sigui, jo hagués tingut Twitter en 15 anys i una merda faig de periodista. Entens? Estaria fent d'esquimal, segurament. Però perquè fas... Jo trobo que ens ha obert un món extraordinari i com a eina periodística trobo que és fabulosa, però com totes les eines. És el mateix que el rotllo, a mi quan em venen amb encantaments de les fake news. Fake news n'hi ha hagut tota la vida. De fet, les principals guerres que han existit sempre han nascut per fake news. Vull recordar que l'esfondrament del Maine, d'acord, era una fake news en tota regla. Les armes de destrucció massiva d'Iraq eren fake news i a més ho compraven les grans capçaleres. O fins i tot la gran fake news de dir que l'11M el van muntar ETA. És que a vegades... I ara a les xarxes, les fake news jo crec que es descobreixen molt més aviat per la mateixa col·laboració de la gent. És el que deies tu mateix de les fotografies. És una arma de doble fil, no? És una arma... Te'n generen, però també te les contrarresten. Vull dir que si la saps utilitzar com s'utilitzen... Home, si agafem un tornavís i ens dediquem a treure els ulls de la gent, dirà, el tornavís és una mala eina, però si el tornavís el fas anar per treure cargols, doncs molt més intel·ligent utilitzar-ho així. I jo crec que la majoria de gent l'utilitza més així, més enllà dels trolls i de tota aquesta maquinària que al darrere. Dit això, també t'he de dir que al principi, jo recordo quan vaig entrar a fer periodisme, que era política el 2010. 2009, finals de 2010, principis, havien les primeres campanyes i els primers polítics que utilitzaven el Twitter i els primers partits. D'entrada feien anar els noms del seu avatar, eren llarguíssims. El d'Esquerra Republicana, fins que no el van canviar, van passar com 6 anys. A més, deien unes coses, cursileries. Sí o no? És veritat. Al principi de Twitter era com una mena de xat. Sí, era com una mena d'unes coses... Familiar. No anem bé per aquí. O sigui, Twitter és per insultar-se, primer de tot, i després establir relacions. Primer t'insultes, és igual, i després enraones i treus informació, etc. I aquesta, jo crec que ha mantingut aquesta virtuositat i és una trinxera de batalla molt interessant antropològicament, però periodísticament sobretot. Ara, que hi ha partits que ho han utilitzat, com hi ha empreses que ho utilitzen millor que no pas altres. Això sí, és veritat. Creieu que els mitjans hem d'estar tan pendents del Twitter? Jo crec que és una eina fabulosa, això que deia el Quico. A mi em permet, per exemple, anar a cobrir una manifestació i saber que a l'altra punta de la capçalera està passant alguna cosa.
això abans no es podia fer, no? O tenies el company allà o no ho sabies. És que no només ho veus, sinó que veus tot el que està passant al moment. És una eina, és una eina. El que passa que, clar, moltes vegades s'acaba fent periodisme de tuit, no? Perquè també és un canal on els polítics fan declaracions. Sí, aquest és dir, periodisme de tuit i política de tuit. Clar, i segurament no faràs la mateixa declaració amb un tuit que davant d'una càmera, perquè Twitter, malauradament, es perd una part del llenguatge, que és molt important. Es perden les preguntes, que és molt important. Es perden les preguntes i perds l'expressió no verbal. I això moltes vegades crea equívocs, crea polèmiques d'aquestes que duren 2 hores. I els diaris encara, per les ràdios i les teles, tot el dia fent captures de tuits. És molt fort, jo me'n recordo d'aquest moment. Jo me'n recordo del moment en què vam començar a pintar en pantalla els primers tuits, no? Que clar, era com que a la tele, especialment els realitzadors, era com... Què és això, no? Home, vull dir que ja posar pàgines dels diaris ja era com, a veure, vull dir que diaris, ràdio... És com a últim recurs, no? En canvi ara... Clar, si tens un president dels Estats Units que es comunica així, vull dir, a partir d'aquí... Ho tens tot. Ho tens tot. Jo crec que el que ens serveix a Twitter, no sé vosaltres, però clar, jo vaig començar amb les agències, no? Miraves els teletips, tenies la ràdio, no? I clar, hi ha un moment que Twitter se't converteix en el servei de teletips i, de fet, les agències també ho fan així. EFE Europa o ACN tira primer el tuit i després, amb el titular, i després fa el seu teletip. Jo crec que et serveix moltes vegades això, per tenir-ho allà i si passa alguna cosa te n'enteres de seguida. Passen coses molt rares, per exemple, que ara, com deies, que Twitter, clar, en principi eren 140 caràcters, després ja no, clar, perd el to, l'entonació, el timbre, la ironia, etc. Jo recordo una experiència personal molt breu. Quan hi havia tota la mandanga de qui negociaven de govern, etc., ara, després del 21 de desembre, un bon dia fent una conya a la redacció, lo típic, estàvem explicant, aviam, aquí fotrien de consellers i tal, i vam dir, us imagineu la que fa allò de les pinces, la natació sincronitzada, la Mangual, la Gemma Mangual? L'Anna Terrés. Diu, aquí es marcaran el pecatón i diran que la fotran directora general de Funció Pública. I ja veuràs els funcionaris com aniran, no? I un altre diu, no, que la fotran consellera d'Interior. I vam fer la conya. Un tuit simple i tal, fent una conya de dient nervis als Mossos, tensió als Mossos, en saber-se la possibilitat que la Terrés seria consellera d'Interior. Però ho vas fer des del teu perfil. Sí. El teu, no el teu personal. Ja es veia, o sigui, era evident. Doncs vaig haver de fer un tuit al cap de 25 minuts dient, era broma, t'ho juro, mai m'havia passat. Però Quico, el problema era això o que hi havia tal travessa de noms surrealistes que fins i tot podia passar. I te n'adones realment que dius, home, doncs, clar, una mica Twitter era el reflexe del moment absurd políticament que estàvem vivint tots plegats, que la gent s'havia cregut que un entrenador de natació podia ser la consellera d'Interior, que ho fèiem expressament perquè se l'acusava amb aquesta dona de maltractar fins i tot als entrenaments i tal, que era molt dura, etc. I fotíem aquesta conya, bàsicament això. El típic, imagina com aniria la Brimo. Jo sobre el tema de les fake news sí que crec que l'1 d'octubre marca una escalada amb això, perquè és cert que de fake news n'hi ha hagut tota la vida, però crec que el ministre d'un govern, com és el ministre d'Astis, que de forma conscient, deliberada i amb intenció a mitjans internacionals parli de fake news referint-se... Allò jo crec que no havia passat mai. Llavors, aquesta acusació, a més d'imatges que tots havíem vist, perquè jo haig de dir que l'1 d'octubre TV3 va fer una feina... Els testimonis sempre hi han existit, les trucades, les grans nevades, especialment amb grans nevades, TV3 rebia una quantitat d'informació, les trucades, la nevada famosa del 2008 crec que és, doncs allà hi ha moltes trucades i la gent tu els passes amb antena, llavors després comencen a aparèixer també els primers vídeos, però realment l'1 d'octubre marca un volum d'informació que arriba per xarxes a TV3 molt important, fins al punt que TV3 ha creat de tot el territori català un mapa interactiu a la web, que és el mapa de la memòria de l'1 d'octubre, que es pot consultar, contrastat, totes les imatges. Però clar, és veritat que des de... Oficialment, un govern acusa de forma indirecta molts mitjans
està emetent fake news, no? Perquè parla d'imatges que són falses. Mira, el dia 1 jo he portat, la gent de maldita.es van fer un resum de bulos de l'UO perquè va ser un camp de batalla de desinformació. Llavors, alguns, no hi va haver un nen de 6 anys que va quedar paralític ni per una càrrega de la policia ni de la Guàrdia Civil, que això es va publicar. Una foto de Policia Nacional contra els bombers que no era de l'1 d'octubre. Aquella pobra senyora que van dir que estava amb l'Otegui i no era ella, però era una familiar seva. Una noia que sortia amb el cap ple de sang i era del 2012. Si Estònia havia fet un comunicat i no era veritat. N'hi va haver de totes bandes, però aquell dia la xarxa va treure el millor i el pitjor de la xarxa. Era molt difícil treballar realment aquell dia. Llavors, jo crec que el del Dastis, tot i així ha tingut un efecte contraproduent, perquè ara que s'ha parlat molt de l'entrevista de la BBC al Borrell, jo sempre dic, a mi, el més important d'aquella entrevista no eren les respostes del Borrell, que eren bastant previsibles, com sempre, sinó les preguntes que feia el de la BBC, perquè et demostrava que el Dastis no se'n va sortir i que la percepció que té un veterà de la BBC respecte al que està passant a Catalunya està molt allunyada del que poden tenir fins i tot companys nostres que estan a Madrid, i que per tant es pressuposa que haurien de tenir una percepció més propera del que passa. Per tant, és cert que ho van intentar, però en aquest cas no se'n van sortir. A mi m'ha semblat molt interessant abans l'exercici que dius que vas intentar fer, de situar-te com a corresponsal estrangera, però clar, per mi això representa impossible, o sigui, és un impossible per mi, perquè quan tu coneixes el territori... No dic el dia 1, dic a l'hora d'informar del que passa a Catalunya. Però a mi em sembla impossible això, ho dic perquè ara m'ha vingut al cap, que abans quan ho comentaves dic jo vull, o sigui, a mi em sembla impossible poder agafar aquesta distància, però ja no des del punt emocional, sinó pel punt de coneixement que tinc, de tot el que, no només dels actors, sinó de tot el que passa i el que es cou al país, també a nivell social, que crec que és una de les claus del que també va passar l'1 d'octubre. Sí, però jo dic, quan parlo del punt de vista del corresponsal, parlo a l'hora d'interlocutar amb els polítics, amb les fonts, és a dir, jo puc estar més proper, jo tinc amics meus a la presó, per tant això em podria condicionar i de fet segurament en alguns moments, estic d'acord amb el Quico, m'ha condicionat, però no vull que em passi. I per tant hi ha un moment que dius, això que m'està dient, vols dir? Vols dir que és així? Aquesta versió que m'estan donant del que ha passat a la mesa, vols dir que és ben bé així? Perquè no quadra. I això, moltes vegades, abans de l'1 d'octubre, no t'ho preguntaves 3 vegades. També teníem molta feina, anàvem molt cansats, anàvem molt atabalats. Sí, ara et preguntes on estan els límits, a més a més. I per això et deia, i llavors quan tu tens una informació, doncs això de dir, escolta'm, aquesta informació serà una putada per aquest perquè el perjudica? Sí, però la trauré igualment. I en canvi jo sé de mitjans que han tingut informació la mateixa que nosaltres i han tret només el que convenia en una banda. Hi ha altres mitjans que han tingut la mateixa i han tret només el que convenia en una altra. Per tant, jo crec que per ser honestos has de treure el que és noticiable, agradi més o menys. I aquell dia, nosaltres el dia que vam treure les imatges dels polis, doncs tots els seguidors independentistes que tenim, que per sort en tenim molts, ens van aplaudir molt, i el dia que vam treure els informes del govern, que era l'endemà, per això poso l'exemple, perquè era l'Arrimades, cosa que no acostem a passar, ens va retuitejar i va estar molt contenta. Jo no treballo per l'Arrimades, de fet, i tampoc treballo pels votants independentistes, treballo per explicar el que passa. No, aquesta és la prova del cotó. I per això dic que a vegades has d'agafar aquesta distància. I això penalitza molt, és a dir, en el sentit que jo mai he deixat de publicar res. El que passa que a vegades a la intrahistòria del relat, sobretot de l'1 d'octubre, dels dies més previs, perquè allò que dius que ho expliques d'una altra manera, que no d'una manera tan de subjecte, verb i predicat, que quedi molt clar. Però sí que és cert que és veritat, aquesta dicotomia extraordinària que publiques una nota i algú de Ciutadans o algú del Partit Popular i tal, i trobar-te companys periodistes que t'envien el tuit del senyor en qüestió, del diputat o del polític o del ministre en qüestió, i diu, vergonya em faria a mi que ens retuitegessin les notícies. Això va passar moltes vegades. Vergonyant, no? Doncs al contrari, perquè la nostra feina és publicar contents peix. Jo si veig un conill li tiro una pedrada, ja preguntarem si després el conill és de bosc o no, o s'ha escapat d'una granja, tant me fot, jo vull el conill. Una mica és la gràcia gamberra una mica d'aquest ofici, si no
no sé, a l'escorxador també m'ho passava molt bé. És a dir, el sentit, l'1 d'octubre, almenys personalment i almenys pel que veig en el conjunt, jo crec que ha ajudat molt a afinar l'ofici. Sí, jo estic d'acord. Ha afinat molt l'ofici perquè es van perdre algunes característiques, aviam, que no les vas posar tan en pràctica o no vas ser tan curós per unes circumstàncies socials determinades, per això que dius, perquè coneixes el territori, perquè coneixes la gent, perquè teníem molta feina, etc. I això ha obligat a refinar. Un exemple personal. L'altre dia vaig poder veure i parlar molta estona amb els presos polítics. Jo no en faré notícia. Per què? Doncs per una qüestió molt... perquè estaria contaminat. Absolutament. Possiblement, si aquesta circumstància hagués passat l'1 o el 2 o el 30 de setembre, doncs possiblement em plantejaria fer una crònica, escriure-la, però ara no, perquè no crec que pogués aportar una informació objectiva. Ni hablar, mai he fet informació objectiva ni la penso fer en ma vida, perquè això és una farsa. Des del punt de vista que tu decideixes que és notícia que no, ja no és objectivitat. Però a molta gent li interessaria, per això. Sí, però no seria honest. No seria honest. Seria la teva experiència personal, Exactament. perquè tens una relació personal amb ells. Exactament. Perquè tots els periodistes d'aquest país que han fet informació política tenen un mínim de relació Relació política. personal, exactament. I més el que t'expliquen allà, que t'expliquen, etc. Em podria fer un bon article d'opinió. Sí, per exemple, i opinió no en sé fer, per tant, ja m'escaquejo. Amb això que diu la Neus de contrastar, és veritat que ens hem posat les piles, com a periodistes, d'intentar, de fet, és el que deia abans, intentar fer el periodisme de tota la vida és el que hem d'aplicar a les xarxes, vull dir, tampoc no hi ha cap més secret, però sí que és veritat que, per exemple, en el cas de TV3 i Catalunya Ràdio, sí que és veritat que en moments així de moltíssima informació fem un equip que li diem el pool de xarxes, que ens dediquem uns quants entre nosaltres i a través d'un sistema així digital intentar contrastar, no intentar ser els primers, però, per exemple, és una feina que, clar, no sempre es pot fer perquè no hi ha els recursos suficients, vull dir, però sí que és veritat que es genera una necessitat a les redaccions que hi hagi una verificació permanent de qualsevol cosa. Ho hem anat fent així com hem pogut, però sí que és veritat que potser començaria a ser clau que hi hagués aquest tipus de periodista també, de verificar. És que és un... Vaja, no? No, ja sé que és obvi, però que a vegades hi ha tant de volum que... És tan obvi que no es fa prou. És la cursa de veure qui ho publica primer, els titulars pescaclics que tots els diaris, tots, d'alguna manera o altra, més o menys, amb més o menys gràcia fem, i clar, això... Però qui pot fer això? Qui té recursos per fer-ho? Malauradament, una redacció és molt complicat. I jo ho faig, No ho hem pogut fer sempre, en moments molt claus, amb diades... És imprescindible, és més, jo ho faig cada 2 per 3, allò, a veure, aquesta foto d'on pot haver sortit? Doncs anem a buscar, fem una cerca inversa per Google Imatges, aviam on apareix, fent una cosa tan senzilla com aquesta es troben 10.000 bulos. Però quanta gent ho fa? Clar, algú t'ha d'ensenyar a fer-ho. Exacte. I has de tenir, sobretot, voluntat de fer-ho, que aquest és el tema, allò que dèiem, la visceralitat de l'octubre que provoca, que moltes vegades no fem l'exercici de la visceralitat de l'octubre, per posar un exemple, de pensar, ostres, això potser és fals, anem a contrastar-ho abans de difondre-ho, i això és el que acaba provocant bulos. També aquí seria interessant, que és, no sé si és un exercici que ha fet algú, que és l'origen, per exemple, d'algunes imatges falses que van córrer a l'1 d'octubre, d'on van sortir? De Rússia no, no? No. Perquè mira que van omplir-se pàgines dels russos que mai més s'ha sabut. Qui va ser l'iniciador d'algunes de les imatges? Nosaltres al diari tenim una persona dedicada a això, ojalà poguéssim tenir un equip, però tenim una persona i tenim una secció que es diu Rastreador i podem fer-ne una al dia, perquè hi ha dies que cap, perquè és molta feina, però a vegades sí que frases que potser el polític no ha dit i que han començat a sortir i al cap d'una hora és trending topic i no ho ha dit. I això ha passat amb tots els partits. Va passar amb l'Agustí Colomines, no?, fa 2 dies. Correcte, però l'Agustí Colomines el que li va passar és que va dir això, no es va posar el fragment sencer, un diari va fer la notícia. Entre cometes, a més. Llavors, el Rufián estava a La Sexta, li va encantar el titular, ell no ho havia vist, va dir que li sonava una barbaritat. I al final va acabar el Rufián a Twitter demanant-li disculpes a l'Agustí Colomines per haver opinat per una
tergiversació de les seves paraules, que més encertat o no parlar de morts, però no va dir el que li van fer dir els titulars i al final... Però bueno, no es parlava de res més durant una hora. Nosaltres, per exemple, no vam fer notícia. Vam decidir no fer-la perquè consideràvem que no estava veient el que havia dit i per tant que havia de fer una notícia i dir no, escolta, els mitjans, alguns mitjans li estan fent dir una cosa a un senyor que per cert no és diputat ni Quina és res. transcendència té això? Després també Twitter barreja molt el seguidisme del que és cridaner, com pot ser aquest cas, t'exigeix com a periodista i a més com a periodista del mitjà, i això ho vinculo abans que quan deia el Jordi, el periodisme ciutadà, però tu com a mitjà tens aquí una garantia, saps? Si hi ha alguna cosa que no surt, a tu et poden venir a buscar i et poden portar davant de la justícia. Això jo crec que els ciutadans fa uns anys no ho tenien gaire clar, jo crec que això s'està revertint, cada cop hi ha més consciència d'això, especialment també potser a partir de l'1 d'octubre, pel tema de les fake news, però després també els mitjans tenim una responsabilitat, i els periodistes que al final el periodisme el fem les persones, de decidir què és transcendent i què val la pena explicar perquè tindrà una incidència sobre el que passi o no. Perdona, i està disposat a perdre clics, perquè nosaltres no fent aquella peça vam perdre clics. El periodista no hauria de comptar això, Neus, però el periodista no hauria de comptar els clics, això que s'encarregui una altra part de l'empresa. Sí, exacte, però al final aquesta bola és tan gran que hi ha un moment que tu decideixes, però ho has de decidir, de dir, escolta, això no ho faré. Equivocada o no? No ho faré. Per més que hi hagi 10 digitals que ho estiguin fent i estigui ja molt... Que és molt dolorós, fer això, o sigui, com a... És molt dolorós. És molt dolorós davant de la teva audiència. Sí, Quico, perquè tu saps que nosaltres aquí tots més o menys compartim audiència, els nostres mitjans comparteixen audiència. I per tant, tu saps que un espectador de TV3 que pugui mirar el telenotícies i que tu et segueixi i que tu hagis fet una notícia de ben què, notícia, no dic tuit, si ho troba faltant al telenotícies perquè tu generes un tipus d'informació molt més continuada al llarg del dia i el telenotícies té una funció molt determinada, això genera un emprenyament d'aquesta persona respecte a l'altre mitjà. No, tu et pots trobar a la Comissió de Control una pregunta que diguin vostè per què va amagar les declaracions d'Agustí? Clar. Això és continu. I de fet passen coses surrealistes, com per exemple que sigui molt més llegida la notícia de Rufián pide disculpes al Colomines que no pas la notícia del Colomines pidiendo muertos. Això és un munt de bojos. Jo no vull fer un periodisme, jo no vull participar d'aquest periodisme en el sentit de dir... Però l'1 d'octubre... Que existeixi està molt bé, però... Sí, no, ja estem absolutament d'acord, però l'1 d'octubre, o sigui, a mi m'està bé flagel·lar-me, però hi ha un sentit que és que totes les... O sigui, tothom va sortir pringat. Tothom. Tots els mitjans. Des dels mitjans que podran considerar del rotllo indepè, als mitjans més espanyolistes. És a dir, tothom va sortir tacat, d'una manera o altra. En el sentit que, quan deia que havíem marranat tot, vull dir, per exemple, hi ha hagut, escolta'm, el Rajoy no dona les gràcies a tots els mitjans de comunicació, perquè sí. És evident, no? Vull dir, quan diu a todos, diu a todos. Els que cobren 70 quilos del BOE directament, vull dir que en aquest cas no és el teu, però hi ha La Razón, etcètera, del Mundo, etcètera. És a dir, que hi ha hagut... que tothom s'ha posicionat. Perquè allà hi va haver periodisme d'estat. Exactament. I filtració directa per part, claveguera directa, no sé què... Escolta, que també ens ho podíem imaginar, no?, per altra banda, és a dir, que era evident que utilitzarien totes aquestes eines. És a dir, un procés d'aquestes característiques, quan un procés polític i social d'aquesta envergadura, no oblidem, d'aquesta envergadura, que, sobretot l'1 d'octubre em centro, s'aplica aquella màxima tan cacarejada i tan repetida que fins i tot ja fa mandra, que és allò que diu que la primera víctima en una guerra, perquè al capdavall era una guerra, una guerra en el sentit figurat, si voleu, una guerra institucional, la primera víctima és la veritat. I d'una manera o una altra, menys voluntat o una altra, doncs això va passar. És a dir, el ciutadà ara només se'n refia de les seves conviccions. Fixeu-vos, És a dir, no se n'enfia ni d'un titular del Mundo, ni de... Abans de l'1 d'octubre, perdó, posteriorment a l'1 d'octubre, OK Diario, és un diari digital molt respectable, etcètera, com vulgueu dir, però obre l'edició de la tarda del divendres dient que Ana Gabriel està con el periodista Quico Sellers en el aeropuerto de Bruselas. Ay, sí. Y además, ¿qué hacía con él? Y además no han tenido gestos de cariño.
La meva dona, que jo estic aixoplugat a casa seva, estava en una reunió de feina a l'institut i va entrar una companya i diu, escolta, que la meva dona, jo surto a les 6 del matí de casa i no sap si aniré a dormir o no. Tinc una muda al cotxe, etc, el sac de dormir. I em truca, entra en l'Inge a la reunió i diu, la teva dona està amb la Gabriel a Brussel·les. Sí, gestos de cariño, això sí. Però és que estava obert a 5 columnes, vull dir, amb unes fotos del Benet Salelles, i Benet Salelles! Que m'agradaria més ser el guapo interessant que és el Benet Salelles, però estaven allà i tal. Vaig trucar a l'Inda, li vaig dir, escolta, mira, és que estic al Parlament, vull dir, el de la foto no soy yo. Diu, és que el apellido se parece. Ada, Salelles i Cellers. És molt gran. Doncs la nota hi va estar 3 hores. De fet, encara Google està com a... O sigui, la URL encara surt que... Vaja, vam anar allà bueno, i a sobre el redactor queixant-se perquè no ens fotien picos o no estaven follant a sobre el mostrador de Vueling, m'entens o no? Vull dir que són coses d'aquestes que són absolutament kafkianes. És a dir, i tot això ho trobem... Fotent conya i tal, però és que això és molt greu. Bueno, potser cíclicament va sortint, si està penjat encara, passa que cíclicament va sortint, no? Sí, mira, i tant fa, no? Però vull dir, el rotllo és que ho poso com a anècdota allò, friqui, per adonar-nos que el procés, sobretot la informació política d'aquesta banda, ho ha contaminat de tal manera que, clar, jo ara quan miro El País, les seves notícies sobre Venezuela, doncs què vols que et digui? Les poso en relació. Quan llegeixo El Mundo o l'ABC, les notícies sobre Rússia o sobre Alemanya o sobre les eleccions, o fins i tot de La Vanguardia, doncs no me les crec. Fins al punt que companys de Madrid, periodistes internacionals, que et deien jo per enterar-me del que passa a Catalunya llegeixo la BBC. Em miro la BBC i no em miro els diaris, fins i tot en el que jo treballo. O sigui, hem arribat a aquest punt. El Washington Post va fer un estudi sobre com s'havia informat de les xarxes, com s'havia informat del procés a partir de la informació que sortia a les xarxes. I era molt interessant perquè un dels mitjans... Jo crec que al final el que van fer també una mica era preguntar als corresponsals d'aquí quins eren els mitjans que els hi mereixien més credibilitat. I, per exemple, La Vanguardia sortia, però no sortia cap de les grans capçaleres de Madrid, sortíem nosaltres, no em preguntis per què, perquè som una gotita d'arena en medio del desierto, i si podeu recuperar, recupereu-lo, perquè és molt interessant, perquè donava una perspectiva com molt diferent de la que teníem aquí, i evidentment no sortien ni l'OK Diario ni tot això, vull dir que jo crec que al final, això no és per donar consells a ningú, però també han de mirar, quan estan a la xarxa, si entren a les informacions a través de la xarxa, quin és el mitjà, perquè jo crec que en aquests mitjans hi ha gent que fa bé la seva feina o intenta, i mirar qui ho signa. Perquè jo crec que això també et dona és un cert referent. I després reivindicar, el Quico Sallés és un tio que està sempre a tot arreu, a tota hora, sempre. Vull dir, fa aquestes coses. I jo crec que és l'únic periodista de Catalunya que fa això. Entre el Quico Sallés i el que fa 5 anys que fa Google Periodisme i no té ni un sol telèfon, ni ha despenjat mai el telèfon i fa igualment informació política, hi ha un entremig, que és la gent que intenta anar als llocs, que té telèfons i no sé què. Home, doncs, compteu que hi ha gent que fa de periodista, que encara n'hi ha, i per tant, que això són gent que val la pena seguir i pensar que van als llocs i per tant treballen la informació d'una manera diferent de lo que és el Google Periodisme, que jo el denunciaré i el combatré amb tota la meva força. I que sempre volem, jo dic això d'anar al periodisme de sempre, però sí que és veritat que fer periodisme en aquests nous entorns de vegades és dificultós, no? Ara que parlaves de la sessió de control, avui s'ha parlat del meu programa i el meu director m'ha defensat, gràcies, Saúl Gordillo, perquè pot ser equivocadament o no, vaig fer una entrevista a Alerta Trollcat anònima. Però sempre jo posava com a motiu, ho parlo perquè ha passat avui, posava com a motiu, jo intento internament, és una qüestió que jo he decidit perquè, clar, si faig un programa sobre xarxes socials
i no puc entrevistar gent anònima, em quedaria amb la meitat d'entrevistes, tenint en compte de l'entorn de Twitter. I aleshores vam prendre la decisió de dir, internament ens han de dir el nom, de la mateixa manera que algú ve a Catalunya Ràdio, fa una entrevista i diu jo no vull que públicament es digui com em dic i diu un sobrenom, però per passar per seguretat han de donar el nom i el DNI, I vam agafar una mica això, però esclar, és una cosa que abans no existia, nosaltres ens vam posar com a que ens digui el nom i després l'entrevistaré i si ell públicament no vol dir el nom, que no el digui, Després va passar que al mig de l'entrevista ell va atacar a un altre de la Twitter i la va liar, però jo allà... Però em refereixo que no sé, que algú pot dir, doncs jo trobo que no s'ha de fer cap entrevista a ningú que no digui el seu nom real, que jo crec que hi ha periodistes que ho pensen, això, Es perdien moltes coses, no sé, aquesta setmana ha sortit una entrevista prou interessant d'un infiltrat a ETA durant molts anys, i trobo que és noticiable. I La gran teranyina, que és un llibre que s'ha venut un munt, Roger Vinton, se li ha fet entrevistes en mitjans i ja està, i ningú sap qui és. Jo li he fet fotos i tot. Hi ha la garantia... I vaig publicar la foto al reflex d'una ullera. Sí, però clar, no hi ha... El que passa és que això ja... És que hem de pressuposar que el periodista ha contrastat i que sap la informació que està donant i que no li colen. Però això és l'ofici que deia abans ella, que és que també en aquest país estem perdent una mica el concepte ofici, penso. I dins del periodisme hi ha molts oficis diferents, però la base sempre és la mateixa. No, però que costa prendre decisions d'aquestes en entorns que no existien, dius contrastar, no és tan fàcil, de saber qui és, d'anar fins al fons. El dia aquest 1 d'octubre anaves fent un fil i et podies estar 3 hores per contrastar una foto quan ja... Però jo quan passa això, crec que és millor no publicar. És a dir, si no estàs segur, perd aquells clics, però no ho facis. Això, una vegada, un company de La Vanguardia, això sí, em va dir, jo sempre penso, d'aquí 10 anys podré defensar aquell titular, podré defensar, i això jo crec que és bo que ens ho apliquem cada dia. De dir, escolta, jo, vull dir, potser ara ho faria diferent, no sé què, però vaig fer el que tocava. Després et pots equivocar, ens equivoquem tots 50 vegades, però quan passen aquestes coses, no sé si heu vist Mad Max 1, gran pel·lícula, hi ha una escena d'un bumerang, que algú llança un bumerang, torna i li talla tots els dits. Una informació mal contrastada és aquest bumerang. És a dir, tu llences i molt conscient que allò arribarà molt lluny i t'amputa la mà. Per què? Perquè t'acaba fent mal a tu. El primer que acaba fent mal una informació mal contrastada és a tu. Per això crec que és imprescindible l'honestedat en aquest ofici. I en el fotoperiodisme exactament el mateix. Vull dir, val el mateix quan tu una foto la fas i no la contextualitzes amb una informació, amb un peu de foto clar, allò és extremadament malinterpretable. Home, i aquesta ansietat de dir-ho tot també, potser hem de començar a pensar, preocupar-nos de dir bé el que diem i no preocupar-nos pel que no diem, perquè, clar, ho volem dir tot, el que està en el Twitter i el temps. O sigui, ja sembla que una cosa, a vegades estàs a l'equip de redacció, segurament que a vosaltres també us passa, dius, avui en el programa podíem posar això. No, que això és molt vell, igual és de fa 6 hores. O sigui, el tema temps ha canviat totalment la percepció del temps. Ara que parlàvem de contrastar, jo recordo haver fet un parell d'errors clamorosos per contrastar malament una informació o no entendre, per exemple, la font que t'arribava a contrastar, que no l'havies entesa bé. Que de fet aprofito per dir que una de les coses que ha canviat l'1 d'octubre és que hi ha fonts que han tornat a l'SMS. Jo cada vegada que rebo un SMS em poso a plorar. De debò, fa molta il·lusió. Vam descobrir el signe i hem recuperat l'SMS. I ara tornem a l'SMS. I el que comentaves ara, precisament sobre la virtualitat del contrast d'una informació determinada que et permet, que això amb en Jordi ens passa, és a dir, com que treballem junts, és que així em marco un pegote, que per exemple el periodisme digital ara el que ens adonem molt és que el que agrada moltíssim al lector són els reportatges. Sí, els agrada, sí. O sigui, la notícia treballada, d'anar al lloc, intentar assabentar-te més o menys el que passa i intentar-ho explicar d'una manera honesta, sense fer cap... Home, això és una bona notícia, jo crec. Sí. Però es necessita temps per fer això. Sí, clar. I justament tot això està en contradicció amb el que marca
Twitter i aquesta necessitat com de dir sempre l'última. Llavors, jo hi reflexiono, jo ara estic en un projecte a TV3 que no va de l'actualitat diària, sinó que m'ha donat una mica més de perspectiva i més de temps per treballar un tema. Va de dones, no? Sí, va de dones. I estic disfrutant, és increïble. I a més me n'adono dels errors que, i parlo per mi, dels errors que he pogut cometre. I això em fa ser molt més exigent, penso. Però jo et volia preguntar, perquè jo sé la sensació aquesta d'angoixa quan tu dius ostres, és que amb això l'he cagat. I a mi és una cosa superpetita, que és intranscendent, però la sensació aquesta de dir, hòstia, no he contrastat bé això, i aquesta sensació d'angoixa que et queda és de... t'has fallat a tu, no? I això és molt difícil d'explicar a algú que crec que no sigui periodista, però és aplicable potser a totes les feines. Angoixa molt, però jo sempre, quan la gent diu ai, que és xulo periodista, dic, per sort nosaltres no se'ns queda ningú a la taula d'operacions. Vull dir... Sí, és veritat. Ho he fet malament, demano disculpes, em va fallar la font, no sé què, tal, i ja està. I a més, com que tenim tots molt ego, doncs, hòstia, ja sobre ho he fet malament, no sé què, però al final té les conseqüències que té. Correcte. Vull dir, no se't queda ningú a la taula d'operació. Sí, cert. Que això també ens ajuda a tocar una mica de peus a terra i dir, escolta, hi ha gent que fa coses molt més importants que les Això és el primer que penses quan pareixes. Els que mantenen l'error i cauen i s'hi recreen i poden estar anys, no? L'11M, per exemple. Encara? La teoria de l'11M, com encara... Clar, després... Jo crec que això és bo, que et passi, perquè algú que no li afecta, això, no? Clar, després et trobes que el segon ofici més menyspreat a l'estat espanyol després del de jutge és el de periodista. No, però per això et deia que tu i l'Inda no teniu res a veure, però hi ha molts Indes. És que també, una cosa de l'1 d'octubre, i focalitzat sobretot a Catalunya, és que trobo que els periodistes també ens hem pres molt en sèrio nosaltres mateixos. Sí, és possible. Molt. I fins i tot reduir la capacitat, aquesta distància que dèiem i tal, fins i tot afegint, s'ha perdut la ironia en les notícies, havia perdut molta, que n'hi havia i molta. Ara sembla que es torni a recuperar una miqueta, però és veritat, Han estat tensionats, no? Ja no fan bromes com si fossin sumos pontífices de l'actualitat i tal, i no sé què. I gràcies a Déu, les xarxes, perquè Déu és com les xarxes. Anava a dir gràcies a Déu. Sí, perquè clar, no la veus, però és com la Santíssima Trinitat, això, no? El wifi. Et dona aquesta virtualitat de poder tocar... No hi ha res més xulo que interactuar amb els lectors. Doncs interactuem o què? Va, ara que m'ho has deixat bé. Amb els lectors burros, a més. Ui, no els hi diguis. No, per veure si algú del públic vol dir alguna cosa, vol fer el comentari, vol fer alguna pregunta, vol reflexionar. Ara la Gemma portarà un micròfon, si algú vol dir alguna cosa, o vol criticar, o vol dir una cosa que no estigui d'acord, qualsevol, o una reflexió també. Us animeu o què? Sou periodistes tots, no? Sí? No? Bueno, doncs, si algú vol dir... És interessant el que estem dient per això? Sí? I teniu xarxes tots o què? Sí? Va, per què no parla algú que, per exemple, no hagués tingut Twitter abans de l'1 d'octubre? Hi ha algú que es vagi a fer un compte a Twitter a partir de l'1 d'octubre? Hi ha algú? Perquè jo, per exemple, molta gent va entrar en massa, també va passar això, no? Mira, un tema que volia parlar amb vosaltres. Estem parlant tota l'estona de Twitter, i Twitter és una multinacional, o sigui, és una empresa forània. També hi havia com molta rumorologia de que Twitter estava boicotejant, hi havia com comptes que estan fent com neteja de vots i que hi havia gent que no era un vot. Quina és la teva teoria sobre Twitter? Va canviar els mètodes de treball i senzillament una sèrie de perfils que tenien una activitat estranya, Twitter va considerar que eren bots i els va eliminar, i encara passa, però de fet aquest bulo va tornant, de Twitter fa que deixis de seguir a tal persona perquè pensa de tal manera i és tot un contubernio contra tal. I això és una de les coses que van passant. Això no vol dir que Twitter a Espanya pugui estar manegat d'una o altra manera. Això és una altra cosa, però estem parlant d'algoritmes, estem parlant d'automatismes. Si no, algú es pensa que hi ha algú apretant un follows de la gent, em sembla que Twitter té altra feina. Clar, un algoritme que un comportament... Si eres un humà que feies coses semblants... Quan detecta un comportament anormal, que fas una sèrie de retuits de manera automàtica, pot ser que aquest algoritme detecti que tu no estàs treballant
de manera correcta i que pot ser un robot. Per tant, et tanca el compte, te'l bloqueja durant un temps, etc. Això va passar, però clar, quan ho va començar a fer, va coincidir si fa o no fa, una mica després de l'1 d'octubre, i això va causar... Sí, li va passar a la Via Talegón, que va dir que va començar a perdre de cop seguidors i ho va denunciar a les xarxes i es va fer allà. Però clar, d'aquí a treure la conclusió que això és una conspiració una mica precipitat. Però clar, també d'això, és un canal i també depenem d'una marca. Jo sempre dic que els mitjans de comunicació ens omplim la boca de dir aquests noms i al fons són marques. A França, per exemple, les públiques de França tenen prohibit i diuen xarxes socials un genèric. No diuen ni Facebook ni Twitter, perquè clar, cada vegada que dius aquests noms... Què n'ha dit, la de l'ocellet? No, diuen a les xarxes socials, diuen un genèric. Clar, però no és el mateix Facebook que Twitter. Totalment d'acord. El sistema de comunicació i el que s'explica i el públic és molt diferent. I el que... Vaja, jo crec que aquí no tot arreu passa el mateix, però aquí el canal que utilitzen els mitjans és Twitter. Facebook ha quedat per segments molt determinats d'alguns programes, per exemple, en el cas de TV3. És la gent que són per malalts de política, Twitter. Sí, estic d'acord. Jo sempre dic que la gent normal no té Twitter. Té Instagram, té Facebook, però Twitter és per la gent que vol estar molt informada d'informació política. Però si tu mires els trending topics és Gran Hermano i Operación Triunfo, cada dia. Perquè és col·laboratiu, perquè és activisme d'una determinada... Twitter és molt activisme, polític, tal. Instagram és perquè la gent es faci fotos dels peus i tot el dia menja. Sí, menjant bé. Menjant bé. I és el nou, com es diu això? Això de lligar. El nou Tinder. És el nou Tinder. O fins i tot és la nova manera de parlar amb adolescents. Aquest matí que hi havia no sé quants alumnes aquí, es preguntat quanta gent té Twitter? I de 80 que n'hi havia, aixecar la mà, 4. Hi havia un i era el friqui. 4, per què? I era Instagram. Instagram és la seva... No, clar, Instagram és la principal. Em faig un fart de fer xerrades a instituts i fins i tot n'hi ha que ja no es comuniquen per WhatsApp, sinó que es comuniquen per DM d'Instagram. Però escolta una cosa, a nivell polític i a nivell de campanyes dels polítics estan entrant en massa a Instagram. Fins i tot a les històries d'Instagram, amb el punt més personal també, estan entrant. Tu que d'això hi entens i veus futur en aquesta línia política d'Instagram? Instagram fa que volen arribar els joves i si no estàs a Instagram, o sigui, no arribaran mai. El Facebook és dels pares. És que ja ni entenen a Facebook directament. I una altra cosa... Però que entrin bé, perquè, per exemple, la campanya del 2010, em va tocar seguir a Esquerra Republicana, que es presentava a Puigcercós. Hòstia, ara què hi penso? Quina trituradora tot això, això del procés. Puigcercós. Bueno, me'n recordo que... Bueno, va tornar, perquè va comitè estratègic. Cuidao. És un gran reserva, aquest. Me'n recordo que van obrir Esquerra Republicana... Van obrir com a novetat, això que us comentava abans, el Twitter d'Esquerra Republicana. I com que veien que no els acabava de funcionar el rotllo, ho van fer imprès. Van posar el programa polític imprès amb una llibreteta que posava Esquerra en 140 piulades. I eren 140 piulades de 140 caràcters en tot el seu programa electoral, en paper, que això no. Però Ernest Benach va ser dels pioners, aquí a Catalunya, Ernest Benach, de tuitaire. Sí, era el Benach Puigdemont. Jo me'n recordo que quan vaig entrevistar deu fer mig any o així, una entrevista amb l'Otegui, i parlant després em va explicar que el que més li havia frepat de sortir a la presó va ser descobrir Twitter, perquè clar, ell no sabia el que era. Y digo, claro, de cop vaig entrar, diu, y al cabo de poco me di cuenta que solo me hacían caso los míos. Però se'm va donar compte ràpid que això anava de bombolles, no? Però clar, per ell va ser molt fort de sortir i dir-li, hi ha aquesta cosa i ens fa molta falta, i ell no sabia. Vull dir, jo crec que és una diferència, per exemple, dels presos d'ara i tampoc fa tant, eh? I es nota molt que l'Otegui va anar de nou perquè és dels pocs polítics que penjava fotografies de gatets. Confonia Facebook i Twitter. Sí, confonia el Facebook i el Twitter. Home, clar, no... Jo vaig fer un programa a la presó amb presos que els preguntava i vaig agafar com dues tipologies. Un pres que havia entrat allà i estava empresonat i que no havia vist mai que era Facebook i clar, l'havien de preparar perquè quan sortís, si s'ha de reinsertar, ha de saber què són les xarxes socials, no? I algú altre que estava molt enganxat i que estava allà dins sense mòbil. Molts d'ells eren informàtics, no? I clar, ells em deien, jo el primer que faig quan em donen un dia de permís és entrar a Facebook. O sigui, com una cosa, com si fos... saps? O tenir el mòbil, o el WhatsApp, no?
i tots ho tenien com esperar que arribés aquell dia per entrar a les xarxes socials. Això ens va passar amb el company del Jordi Cuixart, com es deia. Aquell noi que va estar amb ell, que va sortir, ens va explicar això, no? El vam entrevistar i ens explicava això, no? Tinc Facebook. Sí, sí. Clar, a més ell venia d'una presó colombiana o peruana, no me'n recordo on venia. Per tant, encara, vull dir, era tot molt més complicat, no? Aquest canvi de xip. Hi ha gent que ha estat tan enganxada que de cop et posi en un lloc i que no sàpigues res, el temps també canvia, és també un contrast, no? Algú vol preguntar alguna cosa? Ah, mira, molt bé. Hola. Parleu molt de les apps d'Instagram, Twitter i tot això. Què en penseu de les apps dels vostres mitjans? De les apps dels mitjans de comunicació? Han de canviar? Han de seguir sent iguals? Sempre són millorables. Totalment. Jo crec que això es mereix un aplaudiment, però extraordinari, Ens has dit un pollo de cuidado. Bueno, i si teniu algun problema, ell en fa, vull dir que li demaneu que l'actualitzi. Jo crec que sempre són millorables i a banda d'això jo crec que coses que s'han après, no tots els mitjans, però jo crec que alguns mitjans que han après que no pots fer alertes de tot, que no te les obriran i que s'acabaran traient el sistema d'alertes perquè se n'ha abusat molt i al final no tot mereix una alerta en aquest país. Després, és cert que s'ha de jerarquitzar millor. Què passa? Que això vol dir que has de tenir una empresa que t'ho faci millor, tenir algú que t'ho jerarquitzi millor, per tant és una qüestió de diners. Una qüestió de diners. Però jo crec que sí que són millorables, et diria que totes. I sempre hi ha bronques amb això? Sí, perquè saps què passa? Si al final hi ha una part que és automàtica i per tant, si la tens al mòbil està desordenada i dius, però per què m'ha pujat ara això aquí? Bueno, perquè no ho decideixes tu, perquè li estàs pagant a una empresa i li pagues el que li pagues i per tant no t'ho farà millor. Jo crec que hi ha una diferència segurament, i aquí som digitals, per tant els digitals, com que vivim d'això, ho tenim una mica més endreçat, però tot i així tenim pollos cada dia. Jo crec que els Mossos haurien de fer una batuda de community managers a Catalunya. Que no quede ni uno. Exacte, és la gran trifulca que existeix, és a dir, entre els que porten xarxes d'un diari i els periodistes. Perquè, en certa manera, la gràcia d'un periodista, podem explicar un secret, de fet, la gràcia és poder titular. I quan no li agrada... Que és un art, Que és un art poder titular. Això els que en sabeu. Això els que en sabeu, jo sempre dic... No, tu em dius, tira la foto, i et dic, posa el títol. Tu també saps titular, perquè si no, no faries els tuits que fas. Però Twitter ha sigut una gran escola per titular per molts periodistes i per molts no periodistes. I una cosa és que t'agradi l'altra que... A mi m'agrada molt titular, però no en sé. Però una cosa, el títol d'ara no és el d'abans, No. Que ara es diu la meitat de coses en un títol. Bueno, perquè també el sentit crític de la gent... Jo havia treballat al periòdico i a vegades t'hi cabien 3 paraules, el titular, quan eren titulars d'aquests de reportatge. Vull dir que hi ha una diferència entre el digital i el paper, que el paper té la caixa que té i no hi cap més. I per tant, i el digital, jo a vegades dic, què és això d'un titular de 3 ratlles? 4 ratlles, però què és això? Titulars més interpretatius, però hi ha el community de turno que diu no, perquè aquí has de posar això i tal. Perquè si no surten les paraules clau, no t'ho agafarà Google. Exacte, les paraules clau i no sé què. Tu penses, hosti, però tio, que no, perquè això una mica ho veus com... I després una altra cosa, que vas a penjar una nota i dius, escolta, pengem això, que és una cosa nostra, etcètera. No, és que abans hi ha una altra notícia aquí col·locada, és... Per què no és recomanable menjar amanides verdes a la nit? I ja t'han tocat els collons, m'entens o no? Vull dir que a vegades és això, no? La qüestió de jerarquitzar, etcètera. No, però per exemple, abans era el resum, el titular era el resum de la notícia, i ara no pots donar tot el peix allà en el titular. No, per això, jo crec que una mica la gràcia, quan tu intentaves fer titulars interpretatius, d'acord, la persona de xarxes sempre t'està coartant la teva creativitat. Sí? Hola. Deu fer un parell de catosferes, ben bé. Tu, Jordi Borràs, ens vas parlar del signe, te'n recordes, a la Mercè? I vam anar a veure tots què era, però no en vam fer ni cas. Després de l'1 d'octubre, el signe, el sort, n'hem tingut molta gent, no? Jo voldria saber, ja ho sé que no és una xarxa social, que són missatgeria instantània, quin us en feu, fins on pugueu explicar, de Telegram,
on hi va entrar molta gent a partir de l'1 gràcies als CDRs, jo diria, perquè va ser el canal fiable, diguéssim, per explicar què passava. El WhatsApp no era fiable i el Telegram sí, i després, si vosaltres també sou a Signal, si és que voleu dir-ho, perquè, o en tot cas expliqueu què és, que jo ara no ho explicaré, ho explicaràs tu. Jo el Telegram el tinc francament bastant limitat a gent que no fa servir altre canal, perquè per començar és una aplicació de codi que no és de codi obert, és a dir, tu no pots saber exactament si allò que t'estan dient, allò que t'està explicant un senyor que viu a Rússia, que va posar aquesta empresa, és cert o no és cert. Signal és de codi obert. En principi, algú que sàpiga com funciona l'eina, que no és el meu cas, pot veure que allò que t'estan venent és cert. Jo crec que hi ha diferents nivells d'usuaris de seguretat. Jo crec que està molt bé aquest avanç que hi ha hagut amb l'1 d'octubre, que molta gent s'ha pres la seguretat d'una manera molt més seriosa. És a dir, a l'1 d'octubre molta gent va descobrir Telegram, que ja és tot un què. De fet, jo quan vaig... Sembla que algun diari ho va publicar, no recordo quin, que el govern faria servir Telegram com a eina segura. Jo vaig patir, com han de fer servir Telegram, que a més, de per si, no té una encriptació, les d'anar a buscar l'encriptació. Després vaig saber que no era exactament així, afortunadament. És a dir, encara hi ha molts equívocs. Hi ha molta gent que no sap, potser que un WhatsApp és viatge més segur que un Telegram sense encriptar. Jo soc partidari del Signal, fins que no es demostri un altre de millor. S'ha tornat una altra vegada, la qual cosa és molt més complaent, el que passa que requereix més temps. S'ha tornat a la xurreria del bar de xinos. Sí, a Ràdio Makuto. És a dir, sí, hi ha fonts que ja no t'envien ni cap... Com a molt t'envien un SMS amb una adreça i una hora, i estàs allà menjant-te uns xurros oliosos a la quinta forca i t'expliquen, i això té un risc també, que vull dir que perdis molt temps, però que fins i tot aquest concepte de seguretat ha tornat a la siciliana. Correcte, no deixis per escrit allò que no et exactament, no? Però aquesta és la base també. Si prepares un referèndum i ho escrius amb una Moleskine, et pillen. Però és que jo crec que va arribar un moment que amb el tema dels mòbils, en el periodisme es vam creure que era un canal lícit per, amb depèn quines fonts, tenir una relació que mai abans haguessin validat com a tal, no? Vull dir, tu no deixis per escrit el que no vulguis que... Bueno, jo, vaja, aquesta... Hi ha un avantatge amb Signal i Telegram. I els pantallassos, vull dir, clar, els pantallassos. Amb Signal i Telegram hi ha avantatges, que és que hi ha informacions que s'autodestrueixen. Això és bo, és a dir, pot ser útil, però la millor manera és la manera física, la trobada. Hi ha un exemple el dia 1 d'octubre d'això que va ser molt bèstia, que és que això que deia que funcionava molt la missatgeria instantània i de cop, recordeu, com que es va dir no, el més segur és FireChat, em sembla, no? O el que es va dir això? Sí, i era un sistema molt estrany. Era un sistema per Bluetooth. Sí, però que la Mercè Molist, jo que sempre dic la hacker de Catalunya, que en sap molt, la vaig trucar aquell dia perquè m'expliqués què passa, diu, això és una festa, tothom ha entrat aquí, és un altre sistema que és molt més segur, que pot anar, si tallen internet, pot continuar anant, no? Llavors va començar a entrar gent allà el dia 1 d'octubre, de veus que els havia dit, no, heu d'entrar aquí, i diu, hi ha molta gent de tot arreu i s'estan fent com unes colles, no sé què em va explicar, vull dir que tothom estava tan així pensant en la seguretat. Jo tota la gent que entrevisto amb el tema de seguretat em diu que totes les missatgeries instantànies són igual de segures o insegures, que des que es va encriptar el WhatsApp també és segur igual que Telegram. Però no és el mateix que CNP demani, la Policia Nacional demani un requeriment a WhatsApp que ho faci a Signal. I jo crec que això sí que ha canviat de l'1 d'octubre, perquè quan s'ha vist en les diligències judicials que hi havia converses de tothom i tothom estava gravat i sortia tothom allà, també els propis periodistes, per la nostra pròpia seguretat, doncs fem això. Jo, per exemple, avui he publicat unes fotos d'un enviat del Rajoy amb el president d'Andorra la setmana de la confessió del Pujol i jo, clar, faig això, vull dir, quedo en un lloc i ho rebo amb mà i ho parlem amb mà, perquè vamos, no se t'ocorrirà mai això com començar-ho a fer circular per missatges i tal, perquè no saps ni qui ho veurà ni com ho fa. Vull dir que al final pot ser que és tan fàcil reenviar.
El que passa que ho hem incorporat tant a les nostres vides que no en som conscients dels riscos, però vaja, vull dir que... Jo crec que ara en som més. És a dir, quan tots ens hem vist, que fins i tot el nostre nom apareix en sumaris, dius, hosti, i això? I ara a tots ens ha passat d'anar a reunions que tots hem de deixar el telèfon fora, això abans bueno, a mi no em passava, tu has fet també tribunal i això, però jo que sempre he fet informació política, jo mai havia hagut de deixar el telèfon enlloc. I ara hem de deixar-lo. I el Signal jo l'utilitzo amb la gent que m'ha demanat que em comuniqui amb ells a través de Signal. Vull dir, amb la meva família no parlo per Signal. Una cosa positiva de Signal, quan van intervenir el telèfon d'en Jové, que el van intentar portar a Alemanya per desbloquejar un iPhone 6, de l'única aplicació que no van trobar metadades va ser Signal. I és un precedent molt interessant a nivell de seguretat, perquè no hi havia hagut un precedent d'aquest estil. És a dir, tot deixa algun rastre. De l'únic que no van trobar rastre possible era de Signal. Això també n'hem anat aprenent sobre la marxa d'aquestes aplicacions. Vull dir, això és... Vaja, has d'estar molt a l'última del que passa, i d'una cosa tan absurda com que ara si Rússia fa una llei que obliga Telegram a donar la informació, com ens pot afectar això a nosaltres? Aquí, perquè pot afectar-nos. Però vaja, el nivell de consciència de seguretat és una mica relatiu, perquè tots els CDRs de Telegram, per exemple, que són grups oberts, i la gent allà explica coses i diu coses que, posats en mans d'un picoló, amb ganes de gresca, s'ho pot passar molt bé, m'entens? I vés a saber si són o no. És a dir, que tampoc hi ha una consciència... De fet, perquè la gent també el que diu... Es pensa que el que està dient no és delicte, i no ho és, en aquest sentit, però que vull dir, posats a interpretar, són fonts obertes d'informació molt interessants. Vull dir, del CDR, jo què sé, m'invento, de Lliçà o de no sé què, o de... queden allà per fer coses i tal, i com s'expliquen, etcètera, que, vull dir, sempre recordaria abans de l'octubre que el senyor que em ve arreglar la caldera em va trucar per Signal. Qui? El que arregla la caldera. El senyor que em ve arreglar la caldera em va trucar per Signal. Truca i a més jo no tenia configurat que et sortís al telèfon el Signal. Sortia usuari de Signal, l'agafaves a tothom i truca i diu, soc el Manolo. I dic, hòstia, ara no hi caic, no? Pensant, i quin conseller és aquest? O quin diputat és aquest? O així, no, soc el de la caldera, tio, que vindré demà. Dic, com és que em truques per aquí? Per seguretat. Després me'n vaig enterar que era l'escamot Rovelló. Anava a dir, feia alguna més que arreglar calderes. És el que tu dius, la gent domina molt ja, Sí, o jo estic, per exemple, en aquests últims anys, jo tinc la meva clau PGP, per enviar correus encriptats, a la bio de Twitter. Aquests últims mesos, bastanta gent ha començat a fer servir això, i reps correus encriptats, completament encriptats, és a dir, tu reps un text alfanumèric de 10.000 caràcters i això només ho pots desencriptar amb una clau. Clar, això fa pocs anys era una cosa molt estranya, que tampoc és tan estrany, és a dir, quan hi ha hagut conflictes, és que això fa centenars d'anys que està inventat. Tu perquè tens un germà molt crac amb això, amb l'encriptació. Tinc un germà a nivell, crac o friki, que tots ho som una mica. No, que en sap molt d'encriptació. Sí, jo n'he après d'ell, em vaig aprendre d'ell, però això trobo que és interessant, que jo què sé, que la meva mare m'enviï un Telegram o alguna cosa, que vol dir que la gent agafa consciència. I això, en un moment on les noves tecnologies són una arma de doble fil, és molt interessant que la gent agafi consciència d'aquestes coses. Home, hi ha gent que no sap que quan t'envies una foto per WhatsApp comprimeix i perd qualitat, per exemple. Jo em faig un fart de dir-ho. Això ho hem d'anar dient, no? Sí, en canvi, Telegram no. I altres aplicacions, o per correu, no? Vull dir... Però vaja, estem a un nivell que a vegades pensem, això de la seguretat i tal, no sé què, però hem de recordar que ho trobo vosaltres, el Tácito, no? Ah, no, que va ser l'altre, perdó, m'equivocava del Público. Que el senyor, el cap de la brigada judicial de la Guàrdia Civil, es dedicava a Twitter a dir bajanades de d'allò. El fiscal que defensa els policies nacionals que estan encausats en el cas de l'Espanyol, etc., es dedica també a estripar els indepes per Twitter. Vull dir, que aquí, m'explico... El Josep Ramon Bosch, i la seva afició per ser community manager. I m'agradaria que, per exemple, veiéssiu el Twitter d'amagades, per exemple, del Pepe Álvarez,
o que tots aquests Del tenen. Pepe Álvarez, de la UGT. Sí, és divertidíssim veure què van dient i com ho van dient, etc. Coses d'aquestes. Per exemple, poso el cas d'un sindicalista, que clar, a vegades un té ganes de dir coses però no amb el seu nom, no? No en mi nombre. I poso aquest exemple, que és una cosa, o vas descobrint perfils que dius, hosti, aquest tio és aquest, saps? I tal, i veus que diuen... És a dir, que a vegades aquesta percepció de seguretat o d'obertura, perquè al capdavall el que ens encanta a la gent, el que li encanta a la gent, primer, és la veritat, la gent espirra amb la veritat, i segon, a la gent li encanta enraonar. I li agrada rajar. Li agrada estripar. Twitter és un instrument perfecte, el Facebook també és un instrument, i l'1 d'octubre no es fa si no és a través de WhatsApps, de Telegrams i tal. I encara ara, i encara ara. O sigui, diuen que jo crec que la gent es comunica molt més ara. Vull dir, a través dels xats de WhatsApp, etc. Fins i tot, ho comentàvem amb tu, no? Curiosament, l'AMPA de la teva escola i l'AMPA de la meva tenien la mateixa foto de WhatsApp al grup, no? Que era del trapero. Vull dir, imagina't si hem arribat a aquests nivells, no? Si us sembla, fem una ronda com de tancament, de resum, de què hem après després de l'1 d'octubre, no? Si dieu, les coses s'han posat en el lloc, per vosaltres què és el més important? D'alguna cosa positiva que n'hàgim tret d'aquest mal periodisme que s'ha pogut fer de xarxes? No ho sé. Tu què diries, Quico? Va, l'Ariadna. No sé, jo crec que hem pres consciència, possiblement abans ho deia la Neus també, dels errors que s'han pogut cometre i també que la nostra feina és un ofici i que com a tal l'hem de cuidar. Això jo crec que és la premissa bàsica, perquè té un valor bàsic la nostra feina, que és la credibilitat, sigui en paper, a través de la ràdio o a la televisió o en el digital, però la credibilitat és el valor més preuat que tenim i això no es pot perdre. Jordi? A la línia, jo crec que tots, si fa no fa, hem après a fer millor les coses, que vol dir no anar tan ràpid, és a dir, una mica més de calma, pensem bé què estem fent i no anem a córrer, perquè el resultat, al cap i a la fi, se'n ressent. Neus? Sí, jo crec que repreguntem més i això és un servei que fem als nostres lectors, espectadors o qui sigui. Repreguntem més i segurament contem més sovint fins a 3 abans d'escriure el titular o de fer el tuit. A vegades és veritat que el millor tuit és el que no fas. Quico? I amb la mateixa línia, sí que és cert que hem intentat millorar l'ofici, però també els lectors, els consumidors d'informació, els televidents, els oïdors de la ràdio, també han après a afinar millor l'orella i a destriar molt millor la informació. Puc dir una última cosa? Sí. Fer periodisme no és barat, costa diners. I crec que això és necessari que ho reivindiquem des dels mitjans públics, però també des dels privats. És la base. Fer periodisme costa diners com costa fer moltes feines a la vida. I això és bàsic. Vull dir que no sé si arribarà un dia que haurem de pagar per la informació, estem molt poc habituats a això, però és un debat que haurem d'afrontar en algun moment. I sobretot que hi hagi temps, per tant vol dir diners, i que no ens oblidem, en aquest país jo crec que es fa molt poc periodisme d'investigació, perquè costa temps i costa diners. No sé, potser si el reivindiquem entre tots i tots ens hi posem... Home, a nosaltres sí que ens agradaria fer periodisme d'investigació ben pagat. Això és el nostre desig pels pròxims temps. Moltíssimes gràcies. Sapigueu que podeu continuar seguint la Catosfera o venir aquí o també a través de catosfera.cat en streaming totes aquestes converses interessants. Algunes d'elles ja les ha avançat el Joan. Parlarem d'altres coses relacionades amb la xarxa. La cuina, les dones, moltes altres coses que podeu anar seguint a catosfera.cat. Moltes gràcies per ser avui aquí.